Bé, bon dia a tots els socis i sòcies i a la gent que ve, perquè aquestes xerrades són obertes a tothom. Sabeu que la Junta vol anar creant una mica del retorn de la pandèmia, trobades més virtuals amb molta gent i per tant busquem temes que ens han interessat. Aquest tema el va proposar a la Junta el grup de debats, perquè el grup de debats fa ja uns mesos va estar discutint i debatent sobre aquell llibre que ens fa més humans del Salvador Masí, i ens va agradar molt aquest llibre. Hem discutit molt, no ens hem barallat, però sí que hi ha hagut molts punts de vista. Us el recomanem perquè és un dels llibres darrers que hem llegit al grup de debats que ens agrada més, perquè planteja moltes interrogants i moltes coses noves. Nosaltres vam demanar a la pàgina web, vam posar referències del llibre, l'entrevista que havia fet a Can Grasset i també el cafè dels matins de la 2, per veure una mica que veiéssiu de què anava el llibre i si us motivava de venir aquí ja una mica havent llegit el llibre. Si no, doncs ja veureu el que explica ell i no veurem. Una mica el tema seria fer un debat interessant després, trencar el gel, som molts, però que trencar el gel i preguntar. Una mica, jo faig la presentació, ell és metge, és especialitat en medicina molecular, ha sortit molt a la tele, per no l'heu vist, quan a l'època de la pandèmia, treballa a Lancaster, a Londres, a Anglaterra, i també està a la UOC i per tant va venint a Catalunya de tant en tant. Vam aprofitar una trobada que vam fer, que ells van fer una setmana de la ciència, era Cerdanyola ja, i jo el vaig anar a veure i vaig concretar aquesta entrevista i aquesta que tinc aquí, i jo el vaig conèixer llegint un llibre que era la història dels virus, que em va agradar molt, perquè a més jo l'he felicitat aquest matí perquè té un aspecte didàctic que sembla que sigui un mestre, està molt ben explicat, s'entén molt bé tota la història dels virus al llarg de tota la humanitat. I després hi ha una faceta nova d'ell que jo li diria, ell és metge, ell és investigador, aquestes dues coses són claus i el coneixeu, però el que no coneixeu és com a escriptor, perquè a part d'haver fet aquest llibre o aquest altre de Lliçons d'una pandèmia, té llibres de literatura, com aquest, que és l'últim que tret, que és l'últim, que és una doble vida que està escrit juntament amb l'Àngels Bassas, que és una actriu, i aquest llibre té la peculiaritat que és una història, diu, no? Per dir-ho així, i això està escrit, el Salvador fa la visió de l'home, i si gires el llibre així, hi ha la visió de la dona. I és bastant bo perquè si comences per l'un o per l'altre, hi ha un gir que no explicaré, perquè si no venim spoiler, però vull dir que és interessant veure. També hi ha gent que llegeix un capítol de l'home i un capítol de la dona, un capítol de la dona, un capítol de l'home, però jo vaig llegir primer l'home, em vaig parar una mica, algú del grup em va dir però no has llegit el de la dona i ja veuràs que això és diferent. I vaig llegir el de la dona i va així, has posat meitat del llibre d'una manera i meitat del llibre d'una. Però a més ha fet contes, ha fet llibres de literatura infantil, és a dir, no sé on treu el temps, però ha fet tot això. Per tant, us el presentem, esperem que la xerrada us agradi i sobretot que el debat sigui interessant, que podeu preguntar moltes coses. També hi ha una cosa que ell està especialitzat, que és amb el càncer i l'envelliment. Nosaltres som una associació de jubilats, per tant, això ja, qualsevol que diu, sou joves de 60 anys, no quan ve el Borrell nou que s'acaba de dir, que ets jove, i jo m'he jubilat, però per nosaltres és jove, no? Doncs, però l'envelliment també seria un tema, en tot cas un altre dia, si volem parlar més endavant, d'aquí un temps, que torni a venir i parli de l'envelliment. Avui la idea era parlar d'aquest llibre, però també, si voleu parlar d'altres temes, de la pandèmia, del que sigui, la posada en comú al final és oberta a tot el que vulgueu preguntar al Salvador. Quan vulguis, Salvador. Moltes gràcies per convidar-me, gràcies a tots per venir avui aquí. Parlar una mica del llibre, avui és una presentació a mitja de 3/4 sobre 4 conceptes que toco al llibre, però també de coses generals. També parlarem una mica de l'envelliment, que és un tema que m'interessa molt, i després, que és més interessant, el debat, que parlem, discutim totes aquestes històries. Em vaig plantejar aquest llibre que ens fa humans, sobretot perquè jo com a persona de ciències i com veieu també una persona de lletres, perquè faig les dues coses, sempre m'he trobat amb aquesta resistència de les ciències i les lletres, que quan parlo amb gent de lletres em veuen com de ciències que fa lletres.
I quan parlo de lletres, doncs és al revés, no? Hi ha una mica aquest compartiment que fa que tinguem la nostra cultura dividida, separada, i això és molt productiu. I el naixement de la cultura europea moderna és a la Grècia antiga, on tots els filòsofs eren científics, tots els científics eren filòsofs. La ciència i la filosofia han estat juntes des del principi de la cultura humana i els hem anat separant a mesura que s'han anat complicant, sobretot la ciència també és complicada. I el llibre era un esforç per intentar portar la ciència a la filosofia, o la filosofia a la ciència. No? És a dir, la ciència té unes eines, té unes capacitats, unes habilitats, una potència que es pot aplicar perfectament a resoldre problemes humanístics de tota la vida, preguntes filosòfiques. I això és el que es fa humans. No? I això és una mica el que us faré, intentar explicar una mica això. La pregunta, vaig decidir ja que és un llibre, fem un llibre, anem a fer la pregunta més grossa possible, no? Què ens fa humans? I a partir d'aquí anem a veure quines respostes puc donar. I de fet el llibre, més que respostes, crec que fa preguntes. I és un llibre, sobretot, d'intentar proporcionar eines per entre tots busquem respostes, que és el més interessant, més que no dir el que penso, és més aviat dir, tenim això, aquesta és la manera que crec jo, el que creiem que es pot arribar a trobar respostes a preguntes importants, anem a treballar amb això, no? I crec que a més, com deia al final de la introducció, la idea sobretot és que tothom pugui participar. Jo no crec que la filosofia o els llibres científics hagin d'anar dirigits només a una elit universitària de catedràtics, això no serveix per res, el que ens interessa és que sobretot tothom pugui participar d'aquest debat i tothom va a la seva manera i amb el seu interès i les seves ganes pugui reunir-se, com estem fent avui, i parlar d'aquests temes. Així crec jo que la humanitat anem avançant passet a passet, com sempre hem fet. La pregunta que ens formants crec que ja us dic ara, però el llibre no la responc, o sigui, és una pregunta que crec que podem estar anys discutint què és realment el que defineix l'essència de la humanitat, però crec que és una pregunta important en un moment com estem ara, perquè la resposta està evolucionant. Perquè si la pregunta que ens fa humans l'haguéssim fet fa un segle seria molt diferent de la que estem fent avui i serà molt diferent del que fem d'aquí 50 anys. Estem en un procés en el qual l'essència mateixa de la humanitat costa de veure exactament què és, perquè ara ho discutirem, perquè si la vas, depèn de com la defineixes, vas veient que potser no és només, certes coses no són només pròpies dels humans. I avui en dia estem transferint o estem veient com altres entitats, per exemple la intel·ligència artificial, ens està robant potser una part del que nosaltres creiem que és la humanitat. No? Què és realment el que ens fa humans? Què és realment el que ens defineix com a persones? I al revés, també hem de reconèixer, i l'exercici que faig en el llibre, a partir, o sigui, d'on venim, d'on surt aquesta humanitat, és a dir, no deixem de ser animals, som animals evolucionats, som animals. Llavors hi ha tota aquesta base que tenim d'animalitat que no la reconeixem a vegades i moltes vegades ens plantegem coses com som una societat violenta, som una societat masclista i donem la culpa a la societat, a la cultura, quan això, evidentment la societat i la cultura té la seva part de culpa, però ve d'una biologia. Per tant, si volem sortir d'aquesta presó biològica, primer l'hem d'entendre. És a dir, no podem donar tota la culpa a la societat de tots els mals que tenim, quan molts d'aquests mals tenen unes directrius biològiques, les quals es poden escapar, evidentment, però que tenen de partir des de fa milions d'anys. Això és una mica el que volia el resum del llibre. I a la segona us parlaré a part d'aquests temes i després, si de cas, en parlarem més i parlarem de tots els temes que volem. La idea de la pregunta d'això que ens fa humans, o sigui, la història comença fa milions d'anys, quan els primers homínids apareixen a Àfrica, és un poca cosa més que micos de certa d'ara, i han aconseguit evolucionar fins aquí, fins a ser uns éssers capaços de construir naus que se'n van a un altre planeta. Això són dues imatges de la qualitat d'aquesta, si no l'he vist del 2001, que comença una mica a traça uns minuts de l'evolució de la humanitat. Com hem passat de ser uns micos a uns éssers capaços de modificar el nostre entorn? Bàsicament el que estem veient aquí, que és això, l'exemple extrem de com podem modificar el nostre entorn i fins i tot fugir del nostre entorn. Nosaltres, en teoria, som animals que haurien de néixer i morir a la Terra. Ara podem aviat sortir del planeta i anar a buscar altres entorns. Com hem arribat aquí? La solució és això. O sigui, la resposta al temps humans és aquesta cosa, és el cervell. Això és claríssim. El cervell és la gran diferència amb tot el resta dels animals. El cervell és el que ens ha permès anar més enllà, ser aquesta capacitat d'entendre i modificar el nostre entorn, que és la capacitat màxima de l'ésser humà, a diferència dels altres animals. El nostre poder o la nostra humanitat bàsicament no seria això, ser els únics animals que entenem que vivim en aquesta bola, que és la Terra, i que a més no tan sols ho entenem, sinó que podem fer coses
per modificar-ho. Podem fer coses per alterar, canviar, modificar, millorar la nostra vida en aquest entorn i arribar a un punt fins i tot de, el que us deia abans, escapar les lleis biològiques que tenim. L'ésser humà està a l'evolució, ens ha portat a ser un organisme amb una esperança mitjana de vida d'uns 30-40 anys, amb una mortalitat infantil del 70%, 50%. Avui dia això són xifres que ja estan molt al passat. O sigui, biològicament, tots els que estem viure estaríem morts tots, perquè ja estem fent passat de molt de la mitjana d'edat de la nostra espècie. En canvi, podem avui en dia viure vides plenes, saludables fins als 100-120 anys, que és el que hem vist amb els casos més extrems. Això és una cosa, biològicament, és un anatema, és totalment en contra de les lleis biològiques a les quals estem jugant. Els humans ens hem escapat d'aquesta biologia. Gràcies a l'invent de la medicina, per exemple, sempre ho dic, és la cosa més artificial que existeix. La medicina és l'essència d'anar contra la natura. Estem anant contra les lleis biològiques, estem allargant la nostra esperança de vida per sobre del que ens toca com a animals. Per això també hem arribat a un punt de sobrepoblació del planeta, etc. Tot això és part d'aquesta capacitat que us deia, d'aquest servei que ens permet entendre el nostre món i començar a modificar-lo. I les eines que utilitzem per fer això, per entendre el món, jo crec que aquesta imatge que vaig fer un dia per casualitat, crec que defineix molt la feina del científic. La idea aquesta de que els humans estem davant d'un camí, no sabem cap on porta. I els científics tenim aquesta feina de fer-nos la pregunta de què hi ha més enllà de la boira aquesta, què hi ha al planeta, cap on va aquest camí, gira cap a la dreta, gira cap a l'esquerra. Hi ha monstres en aquest camí, hi ha un llac, hi ha muntanyes, cap on ens porta aquest camí. És una feina que per mi és la millor feina que existeix, la feina que està fer-se la pregunta de què hi ha a l'altra banda i buscar les eines que fa construir un cotxe per anar per la carretera o una bicicleta o el que sigui que ens permeti anar i creuar a la boira. Això és la feina una mica per mi del científic. I això crec que potser una mica el que es deia abans d'aquesta divisió de ciències i lletres, el que fa és que aquest viatge que fem cap a la boira estigui una mica, a vegades potser avui en dia no ho podem fer tan efectivament com el feien per aquesta divisió que tenim de la cultura. Bertrand Russell, que era un filòsof i un matemàtic, un científic, tenia algunes frases polèmiques molt interessants, com aquesta, que la ciència és el que sabem, la filosofia és el que no. Això, quan llegeixes el primer cop penses que Bertrand Russell s'està carregant la filosofia. Però si penseu que és al revés, sobretot venint d'un filòsof, el que t'està dient és que la ciència és l'única eina que tenim per saber, per conèixer de cert la realitat. O sigui, no tenim cap altra, potser n'hi ha alguna altra, però els humans no ens hem inventat, no hem descobert cap altra eina que ens permeti saber de cert una cosa real, a part de la ciència. La ciència és el que ens permet saber que vivim en un planeta, que podem construir un coet, que podem marxar. La ciència és el que genera el coneixement. Ara bé, la filosofia és el que ens diu el que hem d'anar a buscar, aquest coneixement. La pregunta que ens la fem moltes vegades des de la filosofia, i la ciència intenta respondre. La filosofia és les ganes de saber, les ganes de buscar, d'anar cap a aquesta carretera, cap a aquesta boira que no sabem on ens porta. Per tant, jo l'interpreto que Russell està fent aquí és abogant per aquesta comunió de filosofia i ciència. D'acord, la ciència és la que ens portarà a la realitat fins on podem arribar, i per la filosofia és la que ens marcarà aquest camí, la que ens pot marcar aquest camí. De fet, encara Russell va imaginar i diu tot el coneixement que es pot assolir s'ha d'assolir en mètodes científics. Millor que la ciència no pugui descobrir, la humanitat no coneixerà mai. O sigui, Russell diu que la ciència és l'única via que tenim de conèixer el nostre entorn, la realitat. I clar, la ciència té una limitació, si la ciència no arriba més enllà, no podrem conèixer. Podem imaginar, podem suposar, podem fer hipòtesis, però no podrem saber de cert si una cosa és real, no existeix, la ciència no té les eines que ens permet descobrir-ho. Són frases provocadores de Russell, però crec que ens porten una mica cap a aquest escenari, el concepte, aquest escenari d'intentar trobar la manera de fer-nos preguntes des de la filosofia de les humanitats i que la ciència utilitza les seves eines per intentar trobar respostes, que no trobarà totes les respostes, però que almenys ens permeti anar avançant, anar endavant cap a aquesta carretera, cap a aquest futur. I la ciència, bàsicament, té una cosa molt simple, que és la seva gran virtut, la seva gran eina, que és el mètode científic. O sigui, tot el que fem és el mètode científic a la ciència. Bàsicament, el mètode científic, el coneixem tots, no cal cosa ho expliqui, però per resumir molt ràpidament, això tenim aquesta incertesa, tenim aquesta nebulosa, aquesta boira que no sabem què hi ha a l'altra banda. Aquesta incertesa es pot fer una hipòtesi. Jo crec que a la banda de la boira hi ha una muntanya. Però fins aquí és on ens pot ajudar la filosofia. A partir d'aquí és una ciència que pren el control i diu, d'acord, anem a fer un experiment, anem a veure què hi ha, anem a dissenyar un experiment que ens permeti saber realment què hi ha a l'altra banda, què és aquesta incertesa, si l'hipòtesi és correcta o no. Fem l'experiment, tenim una sèrie de resultats,
això ens ha de donar una resposta. Aquesta resposta pot ser que la hipòtesi és correcta o que no és correcta. Potser ens cal anar enrere i tornar a refinar la hipòtesi. I anant fent moltes amb això, fent aquest cicle, el que estem aconseguint és arribar a una resposta tan completa com podem amb les eines que tenim. A mesura que els experiments poden ser millors, a mesura que tenim més eines, podem tenir resultats més complets, podem tenir respostes millors. Així anem la ciència avançant molt a poc trobant respostes, trobant solucions als problemes. I això no és un invent modern, ni molt menys, això ja ho deia Aristòtil fa milers d'anys, és a dir, el mètode científic és una cosa molt òbvia i molt simple, però fantàstica i molt potent que ja van descobrir els grecs clàssics, però durant molts anys van passant segles que tot això el mètode científic realment no s'entenia, no s'aplicava, no s'utilitzava. O sigui, els grecs ho entenien, ho van descobrir, però van passar per una època d'influència, sobretot mística, o escolàstica, sobretot, que saltava aquesta part experimental, aquesta part empírica, aquesta part d'aconseguir el lliure. No sé ben bé fins a Galileu i sobretot Newton, aquests grans científics moderns, diguéssim, els pares de la ciència moderna, que començaven a sortir d'aquests segles d'oscurantisme que van entre de l'època dels grecs al Renaixement, bàsicament. Que bàsicament és una època en la qual el coneixement humà no avança perquè li hem girat l'esquena del mètode científic. Tenim Sant Tomàs d'Aquino fent disquisicions sobre l'existència de Déu, arribant a conclusions totalment, per exemple, sense cap mena de lògica, científica lògica antiga, intentant aplicar un raonament que no porten. Hem estat durant tots aquests segles anant per camins que ens porten a carrer sense sortida, simplement perquè no hem aplicat a les bases del coneixement. Newton, Galileu comencen a aplicar aquest mètode científic i comencen a proporcionar-nos eines que no teníem, a proporcionar respostes que no sabíem de on som, què som, com funciona el nostre món, les lleis de Newton, les lleis de la respiració, sobretot tota la part on som els humans, què és la Terra, etc. A partir d'aquí comencem a tornar a recuperar aquest mètode científic, però encara entrem al segle XIX amb un personatge com Semmelweis, que sempre el cito com a exemple de mètode científic. Mètode científic en la medicina, en la ciència. Semmelweis era un metge austríac que es va donar, i aquesta és una història que m'han explicar a una classe de filosofia a tercera BUC, i ens m'ha quedat gravada, i des de llavors és una d'aquestes coses de la importància que tenen els mestres, a vegades, i és un personatge que sempre m'ha acompanyat, Semmelweis, i sempre l'acabo fent sortir perquè em va impactar molt com aquest professor tan bo de filosofia que tenia em va explicar la història de Semmelweis. Semmelweis era un metge que treballava a l'hospital a Viena i tenia dues sales de postpartum, una de les parteres, les sales que acaben de parir, i en una sala hi havia un percentatge molt elevat de el que es diuen les febres corporals, unes infeccions que passaven sobretot llavors després del part, i a la sala al costat no. Era el mateix hospital, la mateixa població, les mateixes dones, els mateixos metges. Per tant, què passava? Per què les dones tenien aquestes infeccions i es morien, hi havia una mortalitat altíssima en una sala, i al costat no. Aquesta és la incertesa, la pregunta, què és això? Hipòtesi de Semmelweis. Estem fent alguna cosa amb aquestes dones, que les estem contagiant, estem passant aquesta malaltia. Estem parlant del principis de finals del segle XIX, on encara tot el tema dels bacteris, virus, tot això no es coneixia tant. Per tant, Semmelweis estava fent hipòtesis molt avançades pel seu temps. Tenim la hipòtesi, experiment, anem a veure què passa, anem a analitzar la situació i anem a veure com ho solucionem. El que va donar Semmelweis en les seves observacions és que els horaris que feien les dues sales eren diferents. Semmelweis anava amb els seus estudiants a veure les dones que acaben de parir en una sala que anava al matí i la sala que anava a la tarda. A la sala que anava a la tarda, entremig feien classes d'anatomia. A la classe d'anatomia feien pràctiques amb cadàvers i anaven a buscar mirar cadàvers i els estudiants tocaven els cadàvers i després s'anaven a fer la inspecció ginecològica a les mares. Clar, en aquella època la higiene no existia, no teníem res, no sabíem encara res dels microbis i aquests estudiants no rentaven les mans, o sigui, no se'n rentaven com s'han de rentar les mans per arribar a un punt d'higiene com la que toca. Semmelweis va pensar en això, estem passant alguna cosa dels cadàvers a les dones que les van infectar-se i fem un experiment molt fàcil, també l'horari. En lloc de fer classe d'anatomia i classe de ginecologia, canviem, fem primer les dones, després fem un experiment molt simple.
Resultats, la seva tromba implicada, la mortalitat de baixa implicada. Conclusió, la hipòtesi era correcta, estem transmetent un cas i aquestes zones. Solució, aquesta solució. Això és una aplicació, sembla mentida, del segle XIX, d'una aplicació molt simple, molt lògica del mètode científic. I quan Semmelweis Lewis va anar als seus caps de l'hospital i va dir això, que trobava la solució de per què s'estan donant les dones, li van dir que estava boig i que això era absurd, que això no podia ser i que estava dient. Semmelweis Lewis va acabar de fer boig en un sanatori, torturat per la culpa, perquè sabia per què estaven morint-se les dones i no estaven fent res per evitar-ho. No va ser fins entrat al segle XX que es va reivindicar el seu Lewis. És a dir, el mètode científic en medicina en aquest cas no s'estava aplicant ben bé fins al segle XX, als finals del segle XIX encara deien que estaves boig si feies aquest raonament, em sembla molt lògic avui en dia, si us ha donat, quan avui en dia qualsevol acceptaria una cosa tremendament lògica. Això és un exemple de com el mètode científic ens serveix, si el fas ben fet, si segueixes aquests passos, arribes a una resposta. És una resposta en aquest cas per salvar vides. Evidentment, el mètode científic no donarà totes les respostes a totes les preguntes, però les preguntes que responen amb solidesa. I això és el que hem descobert des de l'Aristòtil cap aquí, amb tots els científics que hem anat seguint això. I ara avui en dia, evidentment, tenim això ja com molt acceptat. I tenim aquesta carretera, aquesta incertesa, tenia aquesta capacitat una mica de poder avançar aquesta eina que tenim, que és el mètode científic. Centrem-nos una mica en el que us deia el subtítol, avui quins són els problemes que tenim avui en dia. Estem plantejant dos temps humans, estem plantejant també quins són els problemes de la humanitat, els problemes que la ciència pot intentar resoldre o la medicina, sobretot el meu camp, la biomedicina, pot intentar resoldre. M'agrada posar aquesta taula perquè és un exemple de com han canviat les coses en els 100 anys, de la preocupació, els temes que es preocupen més als humans. Això són dues taules de les causes de mortalitat a Anglaterra Real, és un país desenvolupat d'Europa, com podria ser el nostre, en 1915 i 2015. 5 anys de diferència, causes de mort. Homes a l'esquerra, dones a la dreta. Si mireu les causes de mort del 1915, són infeccions, i els pobres que arriben avançades, demències, amb dones, infeccions, alguns problemes de cor de mitjana edat, els pocs que arriben a problemes de serenitat. Principis del segle XX, no estem tan lluny d'això, són fa 100 anys. Totes les causes, es va presentar a tots els anys d'edat, des dels infants fins a edats avançades, eren morts per infeccions. Passant temps 100 anys, fas forward 100 anys, tenim ara totalment diferent. Infeccions ja no n'hi ha una, cap d'elles és la causa principal. Tenim una mortalitat infantil baixíssima avui en dia, i els pocs que es moren són de càncer i els càncers infantils són gravíssims, per tant la mortalitat infantil al Regne Unit, als països desenvolupats, és baixíssima. Tenim una franja en homes, sobretot d'homes joves, de causa de mortalitat externa, accidents, suïcidis, baralles, etc. Els joves tendeixen a tenir comportaments reflexius que porten a morts externes, aquests tipus de problemes de cor, i el càncer a la franja final, no recordaria. En dones, sobretot, les dones són més llestes dels homes i no es maten a cops com nosaltres, per tant, es moren més d'altres coses, i els problemes de cor són més longs. Especialment el problema que hi ha és càncer. O sigui, la nostra prioritat ha canviat radicalment. O sigui, estem parlant ara de que tenim les demències encara un problema a edats avançades i sobretot el càncer, que és un problema que tenim, la prevalència i els accidents, etc. també, però el càncer com a malaltia principal. En 100 anys, els objectius o les preocupacions o les necessitats mèdiques dels humans han canviat radicalment gràcies al descobriment dels antibiòtics, de les vacunes, de la sanitat, no descobriment perquè el 1915 pensa que es coneixen les vacunes i el tema del salut pública, però sí la implantació de l'arribada dels antibiòtics que els causaven, les bacteris en els que causaven bona part d'aquesta mortalitat. Parlem breument de microbis perquè segueixen sent un problema avui en dia. Tot i que no veiem a la taula, però us explico els últims anys que hem estat patint per culpa d'un maleït virus, que encara tenim entre nosaltres, evidentment, però això continuarà sent un dels problemes de futur, malgrat que evidentment no té l'impacte de les infeccions que tenien abans, és a dir, no serà mai una causa principal de mortalitat en els països desenvolupats, si encara en certs països encara tenen problemes amb això, però els microbis en general segueixen sent un problema, com hem vist,
pot aparèixer en qualsevol moment un microbi que es torni totalment al nostre ritme de vida, al nostre estil de vida, i ens obligui a prendre mesures dràstiques. Això passa sobretot degut a aquestes noves malalties. La nutrició superior és un moviment que està fent un petó a un porc. Per les nens són així i per tot. Aquest doncs, amb una granja està agafant un porc. Això li fa una mica de fàstic, li fa una mica de gràcia, aquell està aquí jugant amb el porc. Però això és un dels punts que exemplifica el gran problema que tenim quan està pensat en la discussió d'avui en dia. És que els punts de contacte que tenim amb els animals són la porta d'entrada dels microbis. El coronavirus de la Covid, per tenir els ratpenats, va saltar un altre animal entremig, no sabem ben què, però els orígens del ratpenat, i ens ha dit a nosaltres, l'Ebola, el Marburg, tots aquests virus nous, la SIDA, han saltat, han vingut dels animals, són zoonosis, són malalties noves, relativament noves, que han anat saltant d'animals a humans, i això segurament seguirà sent un problema. Què està passant? Doncs que, i això és un tema que s'ha posat molt sobre la taula des de la pandèmia, tot el concepte de salut planetària, o One Health, també diuen, que és la idea de que, adonem-nos que estem en un planeta que no som els humans i els altres, sinó que som tots part de la humanitat. És a dir, humans, animals, microbis, estem tots vivint junts en un ecosistema, no? I tot això s'ha de mirar a la vegada. Si els humans comencem amb el canvi climàtic, amb la nostra expansió social, amb la nostra superpoblació, comencem a envair els hàbitats dels animals, els animals entrem en contacte amb ratpenats que no hauríem d'estar en contacte amb ratpenats, estem en contacte amb animals que normalment no hauríem de tocar. Els animals aquests, per exemple, se'ls destrueix el seu hàbitat i comencen a anar més cap a les ciutats, es converteixen en animals que interaccionen més amb els humans. Clar, això facilita moltíssim que, per exemple, els ratpenats, que són un reservori immens de virus, perquè són animals que són capaços de viure amb molts virus sense tenir massa problemes, ens es passen entre altres. Clar, això ho seguirem veient, ho anem veient i ho anem veient cada cop més. Tenim una sèrie de malalties que la tenen recents, des del Chagas, el dengue, el coma, la lepra fins i tot encara existeix en alguns llocs. Són malalties rares, en principi, però que venen dels animals i que són malalties que tenen un impacte, tenen un cert problema. De tant en tant surten com amb la Covid, que té un impacte molt gros i realment ens transforma i ens trastorna tota la nostra vida. I això passarà, això ha passat. Tot ha passat sempre, està passant més ara, com us deia, de com la societat està canviant, com estem no respectant el nostre entorn, no respectant l'ecosistema i afavorint aquest salt de virus cap a humans, i anirem veient més malalties noves en els propers anys. Per tant, això segueix sent un problema d'un dels reptes que tenim de cara al futur. El coronavirus no cal el coronavirus us la poso només perquè entenem una mica aquesta perspectiva, aquesta gràfica, és a dir, no l'he llegit, però resumeixo ràpidament. Aquestes boletes peludes que veieu aquí són representacions de les pandèmies històriques al llarg de la història de la humanitat. Com més gran és la bola, més morts ha tingut. I comencem amb la pesta negra, que ha tingut, es calcula que va tenir 200 milions de morts, que es va carregar bàsicament la major part de la població europea a l'edat mitjana. Tenim la verola, després seguit la grip espanyola famosa del 18, la plaga justiniana, que es calcula que va estar potser de 50 milions, 50 milions de xifres, evidentment són molt relatives. Si anem per aquí, la Covid, quan es fa aquest gràfic, està aquí, la Covid diu que en aquest punt havia matat gairebé 2 milions de persones. Les dades actuals, els nous estimats, i com és, hi ha un rang d'estimats de mortalitat de Covid. La pandèmia no s'ha acabat, la pandèmia segueix. Evidentment, a Europa la tenim bastant controlada, la mortalitat és baixa, però segueix morint gent de Covid, i a molts llocs del planeta és un problema important. A Xina no sabem quanta gent s'ha mort de Covid últimament, però segurament hi ha hagut més que a la Xina des que va haver-hi la sortida de la Covid-0. Els càlculs actuals, ara avui en dia, com us deia, que encara no s'acaba la pandèmia, posa la mortalitat de la Covid entre 20 i 30 milions, és a dir, estaria cap aquí. Aquesta és la SIDA, la pandèmia de SIDA que encara segueix, que té entre 25 i 30 milions de morts. La Covid començaria a estar per sobre d'aquesta, és a dir, la Covid ha sigut potser la 5a pandèmia més important en mortalitat a la història de la humanitat. I ha passat al segle XXI, tenim vacunes, tenim eines, tenim totes les eines del món. Imagineu-vos la Covid a la mitjana, es carrega tot el planeta. I no deixa de ser un virus relativament lleu comparat amb la pesta, de la pesta que era bastant més punyetero que la Covid. És a dir, què vol dir això? Què exemplifica això? Que la Covid, que és una cosa, o sigui que avui en dia, tot i tenir les millors eines que hem tingut mai per fer front als microbis,
seguim sent vulnerables a l'aparició de nous microbis, seguirem sent vulnerables. Evidentment reaccionarem molt més ràpid i molt més eficaçment que ho haguéssim reaccionat fa 100 anys, però tot i així estem com ho té. Això, la cinquena plaga més important que hem tingut a la història de la humanitat, hem tingut ara. O sigui, no ha sigut ni molt menys trivial, això ha sigut un moment històric molt important que hem tingut des del punt de vista de l'epidemiologia, des del punt de vista de la microbiologia. Si els posem en fila, diguéssim, això és a l'ordre del temps, veieu que allò és més antic, això és més el present, això és els temps antics. Si veieu, les pandèmies importants no són de l'antiguitat. Les que no han més morts, a part de la pesta negra, ja estan aquí. És la sida, per exemple, i tenim la grip del 18. És a dir, fins i tot en aquest segle, i el Covid és que tindrà una bola bastant grossa quan acabi, fins i tot en aquest segle estem tenint pandèmies importants. És a dir, les pandèmies, les epidèmies seguiran sent un problema, no és un problema de l'antiguitat, és un problema que seguirem veient i hem d'estar preparats, hem d'estar... Evidentment, la Covid, una de les coses que ens ha d'ensenyar, i això, el llibre de lliçons d'una pandèmia, si us interessa el tema, ja bastant. Són reflexions de treball, perquè això seria durant el primer any de pandèmia, de coses que hem d'aprendre de cara al futur, de dir, a veure, això avui ja ho sabem que és així. Com ens podem preparar per això? Com podem evitar que això torni a passar? O com podem disminuir l'impacte que això pot tenir amb nosaltres en el futur? Les vacunes, evidentment, són en el cas de la Covid, mai és el que pot solucionar el problema, que sistema la ciència ens pot ajudar, però hi ha un problema molt important, que crec que potser parlem de vista a vegades. I sempre dic que la pitjor vacuna del món és la que la gent no es vol posar. Tu pots tenir les millors vacunes que hem tingut ara amb una tecnologia nova, amb unes vacunes que hem aconseguit que són tan importants que diferents que hem fet amb les vacunes d'ARN i tot això, que canviaran la resta de vacunes. Ara, a partir d'ara, amb aquesta tècnica que hem desenvolupat a partir de la Covid, podrem fer molt millors vacunes contra tot, fins i tot contra el càncer. O sigui, això sí que serà un salt molt important de cara a noves malalties també, però si la gent no creu en aquestes vacunes, si la gent si no sabem comunicar, aquestes vacunes són importants, i això crec que a Catalunya s'ha fet molt bé, a Espanya i a Europa s'ha fet força bé. Tenim un percentatge de vacunació molt elevat, això vol dir que ens hem cregut tots que la vacuna era important, això vol dir que no hem sabut explicar que la vacuna era important, però si no sabem explicar això, si trobem aquesta reticència, aquesta gent antivacunes, aquesta gent que no entén o que no els sabem explicar la importància de la vacuna, totes aquestes xifres de mortalitat seran molt més grans. En canvi, la vacuna en aquest cas és el que té la gran diferència. Els països vacunats són els que fan vida normal, els que no estan ben vacunats són els que encara pateixen, per exemple, la Xina en aquest cas, són els que pateixen encara la Covid. Per tant, a la vegada que estem desenvolupant eines noves com una vacuna, hem de desenvolupar capacitat comunicativa, hem de desenvolupar, hem de poder explicar, hem de poder explicar la ciència de manera simple per que tothom entengui què està passant. Això crec que és una cosa que és un dels deures pendents que tenim. Volia parlar una mica de l'envelliment també, perquè és un dels temes que m'agraden, també potencialment al llibre, i estem ara estic escrivint un llibre que es diu precisament Per què envellim. El títol encara no està clar, segurament serà aquest, que esperem que surti al final d'any o al principi de l'any que ve. Si voleu saber més sobre això, ja faig propaganda del següent llibre. És un tema que a mi personalment m'interessa molt perquè és una de les bases de la meva recerca. L'envelliment és aquest procés que coneixem molt bé des del punt de vista, o sigui, visualment el sabem reconèixer, sabem diferenciar un nen d'una persona gran, però biològicament comencem a entendre-la. Això és el que està fent la gran diferència. És important, una altra gràfica que m'agrada molt posar, és aquesta, és important un concepte nou que ha aparegut recentment amb el tema de l'envelliment, a partir d'aquest punt, d'aquesta idea. O sigui, en els últims segles hi ha hagut aquesta tendència de l'esperança de vida. L'esperança de vida ha anat augmentant. L'esperança de vida a principis del segle XX, mentre ens acaba l'esperança de vida a principis del segle XXI, i del segle XX, de com ens acabem al segle XVIII. Hem anat augmentant progressivament l'esperança de vida. Això és una gràfica amb l'esperança de vida, veieu aquí, homes i dones des del 2005 al 2015. Són 10 anys més, però hi ha aquest augment progressiu d'esperança de vida, les dones sempre viuen una mica més. Sempre va pujant, això segueix pujant i seguim pensant que l'esperança de vida cada cop serà més elevada. Però fixeu-vos la rara evolució de les coses, és a dir, això són esperança de vida dels anys que vivim, i això són els anys que vivim amb bona salut. I això segueix pla. És a dir, el que estem fent és allargant anys de mala salut. Vivim més anys pitjor. O sigui, tu comences a trobar realment a partir dels 50, 60, quan el cos comença a fallar, alguns els falla abans que els altres, evidentment, pots aguantar perfectament els 80 amb mals menors, però evidentment, tots els que hem posat la manera dels 50 sabem que el cos ja no funciona igual que abans. El que estem fent és que abans l'esperança de vida podria ser 60, mories amb
després d'haver estat 10-15 anys malament. Ara ens morim d'haver estat 20-30 anys malament. Clar, estem allargant anys de malaltia, això no funciona. Aquesta la idea no és aquesta. Si viure més per viure més pitjor no és la idea. Això és el que ha portat els anglesos a desenvolupar aquest concepte molt interessant. Els anglesos tenen un idioma que els permet jugar amb les paraules d'aquesta manera que crec que és molt visual. Lifespan és el que ells diuen l'esperança de vida, no? Tens la paraula life, que és vida, i spans, durada, no? O sigui, la durada de la vida. El lifespan és la vida, quants anys vius. Però si no s'ha inventat aquesta paraula nova és healthspan. Health és salut i span és la durada, és a dir, la durada de salut. O sigui, quants anys vius? Sa. Tots els que treballem en envelliment el que volem és allargar aquest healthspan, no? Trobar la manera d'allargar els anys de salut, trobar els anys de viure més anys en bona salut. O sigui, que tu tinguis 80 i el teu cos estigui com a 50. I tinguis 90 i el teu cos estigui com a 50. És possible això? És l'altra pregunta. Però més que dir el que volem és allargar la vida per viure 150 anys, perquè si passarem 70 anys en futurs, no? La idea és al revés, és intentar allargar el healthspan. Si això porta més lifespan, d'acord, però sobretot per allargar aquest estat de salut. Això és perquè l'OMS ho descriu com anys que una persona viu en salut plena, el healthspan, no? És a dir, quants anys passem de manera saludable. No hi ha cap paraula en català perquè equivalent, i per això la poso en anglès perquè és molt clara aquesta construcció de la paraula, no? De treballar per viure més anys en salut plena. Això és una mica el que estem fent en molts laboratoris, la idea aquesta de viure en buscar maneres de viure en salut, no? Però el que volem és això, clar, si tots vivim, arribem tots als 100 anys o 120 anys, acabarem estant potser en unes condicions que no ens permeten ni molt de vida, que volem una bellesa saludable, no? Volem una bellesa així. Com ho fem això? Això podria ser dues persones a la societat, o sigui, i tots coneixem persones que amb 80 anys estan corrent maratons i persones que amb 80 anys no poden fer res, no? Com podem afavorir aquest healthspan, aquest envelliment saludable? Bàsicament, tot això ens ve a partir del punt, com us deia abans, que hem començat a reconèixer per què envellim a nivell més celular i molecular. L'envelliment, com us deia abans, es pot reconèixer visualment, el reconeix molt fàcilment, s'ha diferenciar un nen, un jove d'un vell, però si anem una mica més endintre, veiem també, si poguéssim obrir els cossos, veuríem que els òrgans també són diferents. És a dir, un fetge d'un nen no té el mateix aspecte que un fetge d'un personatge de 70 anys. Per tant, visualment, fins i tot els òrgans són diferents. Però si anem més a dintre encara i fem la lupa i anem a dintre, veurem que els teixits també són diferents. És a dir, la composició del teixit del fetge, del cervell, del ronyó d'un nen no és el mateix que un adult, perquè veiem que les cèl·lules canvien de color, diguéssim. Hi ha moltes cèl·lules d'aquestes que s'anomenen senescents, aquestes rosenetes, que com hi ha més. Són cèl·lules velles, són cèl·lules que els diem cèl·lules velles, cèl·lules que envelleixen, cèl·lules senescents, que són les que creiem són responsables de tot aquest envelliment. A mesura que anem passant els anys, anem acumulant més cèl·lules d'aquestes i aquestes cèl·lules són les que fan que les altres no funcionin i no puguin fer les funcions pròpies de cada òrgan. Això és molt important, o sigui, poder passar d'aquí a aquí ens permet ara, per primera vegada, començar a dir, ara hem de fer alguna cosa. Ara sabem qui és el dolent, ara podem anar amb el dolent. No? O sigui, quan estàs aquí dius, com curem l'envelliment? Com arreglem l'envelliment? No ho sé, però aquí sí que hi ha coses per fer per dir. Ara ja sé on anar a buscar el culpable de per què envellim. Això ha canviat radicalment, això és una cosa dels últims 10 anys, això estem ara a l'onada de les possibles teràpies antienvelliment. Però això ho vam descobrir realment, l'article clau que ens ho va descobrir és fa uns 10 anys, potser els últims 15 anys, de principi de segle potser, que estem entenent per què envellim a nivell celular, que com us deia, això és el que ens permet buscar possibles solucions. Aquesta és una dificultat complicada de per què envellim, que bàsicament, per resumir-ho, hi ha teories genètiques i teories del desgast. Bàsicament el que això vol dir és que segurament l'envelliment ve tant per un programa genètic que tenim als nostres gens, perquè evidentment no envelleix igual un humà que un gos o un humà que un ratolí. Per tant, hi ha una cosa genètica, hi ha alguna cosa que determina que l'esperança de vida d'una espècie estigui fixada dins d'un rang. Per tant, això ja hi és. Però també hi ha una sèrie de desgast que pateix el nostre cos, els gens, les proteïnes, etc. Que això, sumat amb les instruccions genètiques que ja portem, són els que fan que els teixits deixin de funcionar i aquestes cèl·lules envellides comencin a aparèixer. Oxidants, la funció de la mitocòndria, coses de metabolisme, inflamació, tot això són coses tècniques però que nosaltres ens serveixen per començar a buscar solucions. I això ha portat aquesta roda és una article del 2003 de 10 anys d'articles que ens va permetre començar a parlar de les bases de l'envelliment. I això són causes d'envelliment.
I un cop, com deia abans, un cop sabem les causes, podem buscar solucions. Sabem que l'envelliment causa la cèl·lula senescent, com deia abans, l'estimulació de cèl·lules velles, també que les mitocòndries, que són uns òrgans, uns orgànuls que tenim les cèl·lules deixen de funcionar correctament. Hi ha un problema metabòlic, hi ha un problema de proteïna, hi ha un problema genètic, hi ha un problema amb els telòmers, hi ha un problema d'inestabilitat de l'ADN, hi ha un problema que no s'comunica les cèl·lules B, hi ha un problema que patents cèl·lules mare. Aquests 10 o 12, perquè hi ha una versió nova que hi ha uns més, factors són els que creiem són claus per l'envelliment. L'envelliment és molt complex, evidentment, és un procés biològic, és molt complex, però és un procés biològic, és a dir, és un procés tan biològic com és el càncer. El càncer estem trobant fàrmacs per curar el càncer, perquè no trobar fàrmacs per frenar l'envelliment. No és una cosa esotèrica, no és una cosa... L'envelliment és una cosa que els déus ens han marcat de lleu d'envellir, perquè us ho dic jo, és un procés biològic com qualsevol altre. Per tant, a partir del moment que sabem que és un procés biològic, podem començar a buscar solucions. Aquí tenim 10 possibles camins per buscar solucions. La solució de l'envelliment no serà cap d'aquestes, serà una combinació de totes elles. Ara, serà possible o no serà possible frenar l'envelliment? Alguns creuen que és possible fins i tot eliminar l'envelliment del tot, al 100%, és a dir, no envellir al 100%, si és una manera teòrica. No és descabellat des del punt de vista que hi ha animals que ja ho fan, això. Hi ha meduses que són immortals, hi ha meduses que si les analitzes, els seus teixits no envelleixen mai. No tenen cèl·lules senescents, funcionen 100%. Són meduses. Meduses d'una medusa humà no hi ha molta diferència. Les meduses no tenen cervell, per tant, és molt complicat. Ara, podem aprendre, és a dir, això el que vol dir és que la immortalitat no és biològicament impossible. La immortalitat no és una cosa que diguem, és una fantasia, no. La immortalitat existeix, hi ha animals, i la medusa no és l'únic. Hi ha animals immortals. Hi ha animals que envelleixen molt lentament, per exemple les balenes, les tortugues. Tu si tingués una balena amb unes condicions en les quals no tinguessin depredadors, no tinguessin infeccions, no tinguessin res, quants anys viuria una balena? Els teixits no degeneren molt lentament. Podríem fer que una balena visqués 20.000 anys, no sabem. Podria ser que la balena fos gairebé immortal. És a dir, la immortalitat no és biològicament possible. Ara, la pregunta és, es pot traslladar als humans d'alguna manera? És a dir, els humans clarament tenen unes característiques especials, que són balenes, són meduses. Podem d'alguna manera aplicar tot això que coneixem d'aquests animals als humans. No dic ni sí ni no, us dic només que estàvem en ella. I el que us explicaré és un experiment que vaig fer jo en el laboratori, perquè veiem que això no és ciència ficció, és que és real. I els ratolins, i els vam donar un fàrmac que evita que es generin aquestes cèl·lules velles. És a dir, això que veiem que a mesura que passa el temps, cada cop tenim més cèl·lules velles al teixit. Vam donar un fàrmac quan eren joves, tots hem anat donant al llarg de la seva vida, de manera que aquestes cèl·lules velles no s'acumulen. I el que hem vist bàsicament és que aquests animals viuen més i millor. O sigui, tant el healthspan com el lifespan augmenten. O sigui, és a dir, funciona. Funciona si evites, no viuen per sempre, evidentment són immortals, però si evites que s'acumulin les cèl·lules velles al ritme que s'acumulen normalment, aquests animals viuen més. I un exemple és aquest experiment. És un experiment, això és el que es diu el Barnes Maze, és el laberint de Barnes, que bàsicament és com un laberint, és una taula elevada, amb una sèrie de forats. Aquesta taula amb aquests forats, només hi ha un forat que tingui una caixeta, una caixeta negra. I els ratolins, quan els poses al mig de la taula, hi ha un ratolí al mig de la taula, es posen molt nerviosos perquè els ratolins no els agrada estar al camp lliure perquè els depredadors venen de dalt, normalment, tenen l'instint d'amagar-se sempre. No tindràs mai un ratolí a camp obert, sempre estic al raconets, perquè no vol estar a camp obert. Per tant, un ratolí aquí mig el que fa és buscar la sortida ràpidament. Doncs el que fem és durant una setmana els entrenem a trobar la sortida. La sortida sempre fa la mateixa. Està aquest forat d'aquí, és aquesta caixeta, i llavors hi ha unes marques a la paret, i el ratolí, un cop l'entrenes, va ràpid a buscar la caixeta, sap que dins la caixeta estarà segur, però no se'l menjarà cap ocell, no? Això, quan són joves, durant una setmana, doncs esperem que envelleixin, i quan un cop són vells, estan les últimes setmanes de vida, els tornem a posar aquí mig, i diem, va, troba la sortida ara. Clar, això és una prova de memòria, bàsicament. És una prova per veure si se'n recorden d'on està la sortida d'aquest laberint. I ara veureu, per si funcionen els vídeos, la diferència entre aquests dos ratolins. Tenim a la dreta, a veure si funciona això. A la dreta tenim el ratolí control, és a dir, un ratolí vell. Aquest ratolí, quan era jove li vam ensenyar a sortir del laberint, i ara anem a provar si se'n recorda. I a la dreta tenim el mateix ratolí al qual he donat el fàrmac per evitar envellir. A veure si va el vídeo. No, esperem que s'ho veiem la mà. Ara veureu com responen aquests ratolins. Aquest ratolí és el ratolí vell, el posem aquí
I dic, on estava la sortida? Aquí? No me'n recordo, és que està per aquí la sortida. El pobre ha mirat un balcó, i clar, no ha vist el forat. I finalment dic, no recordo, està aquí. Ha tardat un 30 segons per la sortida. Ara aquest ompli de la dreta té la mateixa edat, però està treballant aquest fàrmac del principi. Aquest pobre està mig minut per trobar-lo i aquest se'n va directe. Ara, què vol dir això? Doncs que el ratolí al qual hem estat donant aquest fàrmac té memòria, té una memòria està conservada, és a dir, i això en les proves, el deteriorament cognitiu que tenim amb l'edat l'hem frenat una mica. Clar, o sigui, això és un mamífer, ja no estem parlant de meduses, estem parlant de mamífers. Evidentment l'envelliment del ratolí és indiferent al nostre, però és molt semblant. Aquests 9 o 10 factors que causen l'envelliment són els mateixos que el que nosaltres. Per tant, això, i el nostre laboratori no és l'únic que ha fet un experiment així, això demostra que podríem estar a prop, acostant-nos, si més no. Estem de camí cap a un fàrmac, una sèrie de fàrmacs que podrien reduir, frenar, alentir una mica el desgast que patim amb l'envelliment. Estem ara acabant l'article sobre el múscul, també, aquests mateixos ratolins, els mesurem la pèrdua de massa muscular, és també un dels problemes clàssics de l'envelliment, i també el mateix, que els ratolins aguanten més, estan més forts durant més temps. Els tenen el fetge, els tenen tots els òrgans possibles. La pell també, la pell es manté molt més jove, per tant tindríem menys arrugues que ratolins humans. Gràcies a aquest fàrmac. Aquest fàrmac, evidentment, és un fàrmac que té uns efectes secundaris, unes complicacions, per tant no es pot donar als humans tal qual. Si mai descobrim un fàrmac per donar que freni l'envelliment haurà de ser un fàrmac amb 0 efectes secundaris, però no sabem res viure més temps si a canvi de pagar doncs, el preu que sigui per un efecte secundari important. Per tant, hem de treballar més amb això. Però el que us demostra això és que això, com és una ciència-ficció, estem a la pista de sortida, no? La vida està a punt d'entallar-se. Encara ens queda pista per córrer, això vol dir que tratarem segurament, i em temo que tots els que estem en aquesta sala, ni jo ni ningú d'aquí arribarem a veure aquestes fàrmacs contra l'envelliment. Però sí que us puc dir que hi ha nascut la primera persona que es prendrà amb aquestes pastilles, és a dir, els nostres nets, algun tipus de fàrmac d'aquests contra l'envelliment, que les properes dècades els podrem arribar segurament a l'abast de les persones. Que és un dels reptes més, evidentment l'envelliment és una de les causes, és al final dels problemes més importants de salut i avui dia, com més cap al tenim persones més envellides, per tant hem de trobar solucions, perquè aquesta podria ser una possible solució. El que estem intentant és això, si l'envelliment és aquest procés que coneixem de passar d'aquest estat jove, aquest estat en el qual parlem aquestes obres de fusió, que més obvi és la pell, la pell represent la seva capacitat que té quan és jove. La idea és intentar frenar una mica aquest pas, fer que la gent es vegi, o fins i tot per no revertir-ho. Hi ha alguna manera de... Estem ara treballant en l'experiment que us he ensenyat era donar fàrmacs als ratolins des que són joves. Estem mirant si això mateix es pot fer donant aquest tipus de fàrmacs quan aquests animals són grans i ja són més van cap a la bellesa, per objectants, perquè no s'hagin de prendre la pastilla tota la vida. I llavors trobar la manera de tirar enrere, no només frenar, sinó tirar enrere. Això, un cop més biològicament no és impossible, és una cosa que es podria. Sumat a tot això, i entrem també un tema del llibre, i això és el que parla al final, hi ha estic ensenyant reptes que la ciència ens pot solucionar en el futur, reptes que preocupen a la humanitat, i com la ciència pot arribar també a canviar, a transformar els humans mateixos. El concepte que aquesta imatge que exemplifica molt el concepte de manipulació genètica, de canviar els gens, de modificar els gens, ens pot portar cap a camps nous de la medicina, de la ciència, sobretot quan s'ha de parlar d'aquesta diferència. Fins ara la medicina era tractament o prevenció, bàsicament tu actuaves quan una persona tenia malaltia o per evitar malalties. Ara estem parlant d'optimització. Què vol dir optimització? Vol dir que una persona sana, que al principi no li has de fer res perquè està sana, la fas millor, li fas alguna cosa perquè sigui millor. Això és un canvi radical de concepte, no? O sigui, en lloc d'aplicar la medicina per posar pagats, anem a aplicar la medicina de la ciència per fer-nos millors, per ja evitar problemes i per arribar. I pensa saber on està el límit, on podem arribar. El concepte d'optimització, això també és molt nou, és un concepte molt nou, ens està obrint una sèrie de problemes ètics i morals també, exactament què vol dir optimització, què hauríem de considerar una optimització, què hauríem de permetre com a optimització, i també una sèrie de reptes tècnics importants. La idea seria doncs això, que
podríem passar d'una persona perfectament sana a una persona igual de sana però més forta, una sèrie de paràmetres que ens considerem bons. Ara, per què aquesta persona és millor que aquesta? Perquè hem de dir nosaltres que una persona més forta i més catxa és més bona. Bueno, és una decisió de manera arbitrària, perquè menys que pugui ser aplicada i quan has d'anar a lluitar contra els dolents, no cal que estigui així de fort, per viure una vida sana i saludable, és per ser perfectament així i està, no hi ha cap problema. Per tant, com definim què és millor? És un dels problemes que tenim ara. O sigui, estarem aviat amb capacitats per fer millores d'aquest tipus. Abans hem de decidir si realment volem que hi hagi fer aquesta millora. O sigui, té un sentit invertir temps i recursos i diners en convertir-nos en superherois tots, no? Però és un debat que fins ara com més de ciència-ficció i ara comencem a no saber ni d'això. Tenim aquesta capacitat ara ja no tan sols de modificar l'ADN, sinó de començar a parlar de temes que fins fa 2 dies eren coses que havíem sentit l'escriptura de ciència-ficció i que ara són reals. Per exemple, la medicina regenerativa, com podem regenerar teixits, us deia abans una mica, no? Tirar enrere l'envelliment, fer que els teixits segueixin regenerant-se per sempre com passen amb les meduses. Crear vida de zero. La biologia sintètica bàsicament vol dir crear éssers vius nous. Això ja ho hem aconseguit amb alguns bacteris. Éssers vius molt simples els hem aconseguit crear des de zero. La ciència ens permet això. Ens permet, com dèiem ara, les teràpies d'envelliment. Per què no clonar? Estem clonant, pràcticament pogut clonar tots els animals que coneixem. Podríem arribar a clonar humans. Tècnicament segurament ja podem fer-ho. Èticament no ho estem fent, evidentment, legalment no és possible. O sigui, no sabem que ningú ho estigui fent legalment, i legalment no sabem si algú ho està fent, però la clonació humana és una possibilitat. La medicina personalitzada, si parlem de coses que poden ser positives i negatives a la vegada, la medicina personalitzada serà aquesta que anirem al metge i hem de dir estic mal de cap, i tires un paracetamol. En lloc d'això, tu vas dir estic mal de cap i en un moment fas una anàlisi genètica i dius mira, vostè el paracetamol li farà poca cosa, perquè un paracetamol prenguis ibuprofè. Això són coses que fins ara estem donant fàrmacs de forma més o menys igual a tothom. No? La medicina personalitzada, a través d'anàlisis genètics, de tipus d'anàlisis, et permetrà donar fàrmacs específics a persones sobre temes que respondran bé. No? Això ho estem fent amb el càncer ja, comencem a fer amb el càncer, però aviat serà un tema que segurament veurem amb qualsevol fàrmac. Estem parlant que si podem modificar l'ADN, podem començar a modificar l'ADN dels nens, per exemple, a continuació. Podem manipular genèticament les persones i els nadons perquè adquireixin una sèrie de característiques que nosaltres volem. Podem començar a entendre aquest cervell que dèiem, que és el que ens fa humans, realment aquesta diferència entre el cervell. Podem començar a llegir aquesta idea de la ment. Poca cosa bastant positiva, però es fan una mica també fins a quin punt els misteris de la ment han d'estar a l'abast de tothom. Aquesta informació genètica estem tindrant bancs de dades d'informació genètica que cada cop en tindrem més i cada cop els nostres secrets, els gens, la nostra essència, bàsicament, el que ens defineix com a persones està en el nostre genoma. Aquesta informació estarà disponible. Cada cop hi ha més gent que té el seu genoma a les bases de dades. Cada cop tindrem més informació genètica i com la manipulem aquesta informació genètica, com l'accedim, qui té aquesta informació. Això són temes que es poden portar un cop més a coses bones o coses dolentes. I el tema, per exemple, dels homes biònics, dels cíborgs, la fusió entre màquines i humans, un cop més sembla ciència-ficció, però els cíborgs són reals, ja que tenim persones que fan servir, per exemple, pròtesis per persones que estiguin amputades, per accidents, fan servir pròtesis mecàniques, cada cop més perfeccionades, però i si arriba un dia que aquesta pròtesi funciona millor que un braç normal? Llavors entrem al terreny d'optimització, això és un tractament, però ens passem a l'optimització. Qui no et diu això que una persona es tallarà el braç però serà un punt de mecànic que serà millor, no? Això entrem en un concepte no, això sí que és ciència-ficció ara, però podrem arribar a tenir cossos totalment mecànics que funcionaran millor que el nostre. El mantenir del cervell humà, però la resta és un cos més perfeccionat, amb unes eines funcionades sense humans. Això pot ser un nostre futur. Tot això ve una mica de totes les avenços científics que tenim, la proteïna de la reproducció genètica, per exemple, potser el més directe, tot això dels cíborgs encara estem treballant una mica d'aquesta interfàs entre màquina i humà, és una mica complicada, però el tema de la reproducció genètica ja el tenim, per exemple, aquest senyor, el doctor que és un xinès que va crear les primeres nenes, 3 nenes, de fet, modificades genèticament, que ens va canviar un sol gens, però el que s'ha fet això per demostrar que es pot fer, pots modificar gens d'humans, pots fer que aquestes nenes neixin amb un gen canviat, i aquestes nenes i tots els seus descendents tindran aquest gen canviat, és a dir, tota la línia genètica d'aquestes 3 nenes tindrà aquesta mutació, aquest canvi que hem posat nosaltres. En aquest cas, òbviament, se li va tirar com a sobre, 7 anys de la presó, ara ja va sortir de la presó,
i prohibir fer aquesta mena d'experiments. No tenim encara la seguretat i l'habilitat per fer servir aquesta tècnica del CRISPR, que permet modificar els gens. Ara són 3 anys tancat a la presó, però això vol dir que es pot fer, per tant, algú pensarà en fer-ho en el futur. Vol dir que no s'hagi de fer? No ho sé, perquè també hem de considerar exactament què estem parlant. Per exemple, un cop sapiguem fer-ho bé, que no tingui efectes secundaris, que no estiguem desconnectant aquest gen i se'ns activi una altra vegada sense saber-ho. Per exemple, en aquests moments coneixem gens que ens protegeixen contra el càncer. No costaria gaire sobreactivar un gen que ens protegeixi sobre el càncer en un nadó, que aquest nen no tindria mai càncer. Els elefants ho fan així, per exemple, els elefants tenen més còpies d'aquest gen que protegeix contra el càncer. Sembla un elefant és una massa immensa que hauria de tenir molts càncers perquè hi ha molta cèl·lula, per probabilitat hauria de tenir més càncers que nosaltres. En canvi, els elefants no tenen gaire càncer i és perquè tenen una sobreactivació del sistema de protecció. I això ho sabem, per tant, podríem, en principi, generar una generació de nens que no tingués càncer, canviant els gens, això està molt bé. Ara, podríem també fer moltes barbaritats canviant els gens, no podem anar cap a modificar els salons, doncs per què no podem barrejar nens amb gens d'animals, o fer que siguin blaus, o sigui, la realitat, un cop entenem quins gens hi ha darrere el color de pell, o quins gens, per exemple, podríem creuar, inserir el gen de l'agudesa visual de les àligues en els humans. Si sabem que les àligues poden veure a quilòmetres de distància, doncs fem el gen que sabem que fa això i el posem dintre el genoma humà a la part on codifica pels ulls. Tindrem nens amb visions fabuloses. Clar, això ens pot portar a híbrids, ens pot portar això a coses totalment aleatòries com canviar el color que tinguem color blau perquè s'ha posat a moda que siguem blaus. Tot això ara és ciència-ficció, però no estem lluny. Com deia abans, estem a la pista de sortida de tot això. L'experiment del Dr. G demostra que es pot fer això. El coneixement el tenim ja. No ho fem encara perquè no sabem ben bé com es fa, però això és un problema o un tema o un repte que tindrem els propers 50 anys. Com us deia abans, els nostres nets hauran de començar abans de plantejar-se de si poden modificar els gens dels seus fills i si poden que el seu fill tingui un nas de porc, un zunzàguila o que sigui, coses que els facin, en teoria, optimitzats que els facin millors. Cap on va la humanitat en aquest sentit és difícil de predir, és a dir, potser s'han anat tots cap a ser superherois, en el futur cada cop ser tenir cossos més semblants a aquesta idea potser de superheroi, potser serem immortals com els elfs del Senyor dels Anells, que no morirem, a menys que ens tiren una fletxa, o potser serem barreges d'homes i màquines que faran molts més anys perquè el cos no degenerarà tant, o potser serem totalment diferents, serem blaus i decidirem que tots hem de fer 2 metres i ser alt i principals. Tot això té 4 exemples de ciència-ficció, de ciència-ficció o de còmics, però un cop més això comença a entrar-hi al realme de la ciència. Això són coses que comencem a estar anant cap aquí. No immediatament, però ara deixem de ser uns somnis per convertir-se en una possibilitat. La diferència és que passa amb els humans, tenim un humà que els humans seguirem sent diferència modificada i que seran superhumana, com dèiem, posthumans, i seguirem els humans sent els problemes habituals de la humanitat i tindrem una humanitat de 2 velocitats. Us recomanaria un llibre, de fet, que fa humans parlem d'això, però hi ha una novel·la, si us diré abans, que a vegades els científics també escrivim, fem ciència-ficció, una novel·la que es diu Matter, del Martí Domínguez, és el Premi Proa, que és una novel·la que parla exactament d'això, una societat del futur, al qual hi ha humans i posthumans convivint. Si pensem que l'Homo sapiens es va carregar al Neandertal, els Neandertals i l'Homo sapiens van conviure, eren dues espècies d'humans que van conviure durant uns anys i els Neandertals van acabar extingint i va acabar sobrevivint els humans. Si en el futur tenim humans i posthumans, quin dels dos sobreviurà? Quina de les dues espècies sobreviurà en la conferència que hi haurà? Aquesta novel·la parla d'això, per exemple, com humans i posthumans poden entrar en conflicte en el futur. Estem creuant les línies de ciència i ciència-ficció alegrament aquí, però no estem tan lluny com us deia de tot això. Això, si haguéssim parlat d'aquest tema fa 30 anys, de fet, quan començava a fer conferències que estaven encara a la facultat, fent una tesi fa 25 anys, parlar d'aquestes coses, això és que clonació, d'això ven, una cosa de pel·lícula. En 20 anys hem fet un canvi radical. Tot el que estic parlant ara ja no és ciència-ficció, ja és possibilitat de futur i hem de començar a pensar-nos, sobretot en un context en el qual estem en un planeta ja sobrepoblat,
ja no hi cabem en aquest planeta, què passa si sobrevivim per sempre, o vivim 500 anys, o vivim 100 anys, i com hi cabrem, com farem els recursos. Tot això és una mica el que tornava a la imatge al principi. Hem entès el psicoanalista, hem entès la nostra biologia, hem entès com funciona el cos humà, hem entès per què en venim, som ara capaços de, com mai a la història, modificar, canviar aquest entorn, modificar-nos fins i tot nosaltres fins al punt que no semblem nosaltres mateixos en un futur proper. És aquesta incertesa que a mi cap on ens porta, la ciència ens portarà cap allà, però com deia abans, és també una mica la filosofia, és la humanitat, les humanitats que ens han de marcar el camí, si no ens anem cap a una distopia molt ràpidament, ens anem cap a un futur terrible si no tenim una mica les humanitats marcant-nos cap a una ciència ens ha de portar. Com deia, un altre llibre que acaba amb això que recomanaria és el llibre de Snow, de les dues cultures, que és una conferència que sempre Snow va fer a Cambridge, si no m'equivoco, a l'any 52-53, i deia això, que són els primers que va dir que la divisió entre ciències i lletres, la divisió de la cultura, ciències i lletres són dues parts de les cultures, que es facin ignorants, sense més ignorants del que cal, perquè estem separant ciències i lletres. Aquest llibre, si no l'he llegit, és un llibre de cultura. És un llibre molt interessant, és un llibre molt fet, aquesta conferència. Vaig tenir la sort que l'edició, això és una edició de fa un parell d'anys, m'ha deixat el pròleg, va ser un honor poder escriure el pròleg d'un llibre per mi molt important. A més, Snow és de l'Ester, és la condició econòmic, per tant hi ha connexió. I totes les persones que ja ho deien, als anys 50, que el problema s'ha d'entendre que el problema encara no han canviat el sistema educatiu per evitar aquesta separació tan radical entre ciències i lletres, de trobar la manera de portar aquestes dues parts comunes. Si no, sí que ens anirem a l'abisme. O sigui, deixem que la ciència tiri per un costat, sense que les humanitats, la filosofia, la sociologia, tot el que va en aquest costat de l'ètica, i una mica la ciència, el futur pot ser molt negre. Si aconseguim coordinar-ho, si aconseguim portar les dues cultures a una unió, llavors serà tot molt diferent. I acabo dient bàsicament una cosa que m'ha de relacionar-la amb la meva professió científica. Per mi la meva pregunta sempre serà la de cara de resposta. I la ciència és això, és buscar noves preguntes, ser fer-se preguntes. I el llibre de Pets Humans, com deia abans, és això, més que donar respostes, la gràcia és fer-se preguntes. Per tant, fem-nos preguntes, fem-nos preguntes i busquem les respostes. El que crec que no només els científics, sinó tots hauríem de fer. I això és tot, gràcies per escoltar-nos. Ara, debatim. A partir, deixant a part de les cases específiques que no podem prendre de la sanitaris, què podríem fer ja per dir, per sentir-nos millors des del que tenim a l'abast ara en aquest moment, si pot anar a la farmàcia o fi, a la botiga de turista, comprar això, allò... Jo us diria, a la botiga de turista no hi aneu, perquè estareu al viatge, aneu més a la farmàcia. Per exemple, ja el que estem entrant, o sigui, tot el tema de les teràpies antienvelliment, tot aquest camp que demanes tu bàsicament, que podem fer per millor. S'ha generat una indústria voltant d'això, és la indústria dels suplements dietètics, de les vitamines, d'això, que és, evidentment, jo que estic treballant al camp, us ho puc dir que tot això no serveix per res. En el futur sí que potser trobarem algun fàrmac o una cosa que servirà. A veure, per exemple, vitamines. Heu de prendre vitamines quan teniu un dèficit de vitamina. I segurament en aquesta sala el 80% tenim dèficit de vitamina D, perquè malgrat que vivim en un país amb molt de sol, passem el dia tancats a casa. I això tenim una pell preparada per absorbir una certa quantitat de sol i amb el mínim que t'exposem no tenim prou per generar vitamina D. Això és un problema, segur que si aneu al metge i demaneu que us facin una prova de vitamina D, que esteu baixos i això sigui un dèficit de vitamina D està associat amb diversos problemes, entre ells potser un major risc de tenir càncer. Això sí. Ara, prendre, per exemple, la vitamina C, si teniu una dieta normal, la vitamina C n'hi ha sobres i totes les altres vitamines, això segurament en teniu més que suficient. Això no hi hauria d'haver problemes. Per tant, suplements, no hi ha cap prova que ens digui que prendre més d'una cosa o una altra funciona bé. En temes, per exemple, en general, de sentir-se millor, de viure més temps, s'està parlant molt de dietes. Hi ha una que s'ha sortit molt, que és la restricció calòrica o el dejuni intermitent. Si esteu al cas d'això, haureu sentit parlar del dejuni intermitent. Al meu laboratori estem fent un estudi sobre això. Hi ha dades científiques amb animals que diuen que el dejuni intermitent pot activar una sèrie de mecanismes contra l'envelliment. Però estem en una fase inicial d'això. D'aquí, si m'ho pregunteu d'aquí 20 anys, potser us ho podré dir. En 3 anys ja donarà resultats aquest estudi. O sigui que potser abans. Si puc venir d'aquí 5 anys i explicar-vos una mica què ha passat. Encara no ho sabem, és a dir, jo tampoc recomanaria que us poseu a fer restricció calòrica o dejuni intermitent alegrament, perquè tampoc sabem encara
home, dolent no ho sembla, però bo tampoc sabem si ho és. Altres coses que es diuen de tot això, prendre resveratrol, prendre metformina, que són els fàrmacs que en teoria redueixen l'envelliment. La metformina, potser molts empreneu, si teniu diabetis o teniu alguna cosa d'aquestes, la metformina s'està veient que és una d'aquestes 10 coses de l'envelliment és la que modula la part del metabolisme, o sigui, rejuvenaria el metabolisme, però no sabem encara ni quines dosis, ni qui funcionaria, ni com. Per tant, tampoc recomanaria a tothom prendre metformina librament perquè fa certs efectes que, a més que sigui diabètic, potser no és ideal. O sigui, a partir d'estic veient coses que no es poden fer. Coses que sí que funcionen, i ho sabem, em sap greu perquè és el mateix que ens diuen els metges tota la vida, però és tot de sempre. És menjar bé, no fumar, no beure i fer portar una vida sana. I sembla tòpic, sembla que dic això perquè no sabem què dir, però és veritat, o sigui, això s'ha estudiat científicament i sabem que la dieta mediterrània, una dieta que cada cop estem parlant més, una dieta basada en fruites i vegetals, en proteïna, de cereals i de llegums, més amb peix i una mica de carn. Aquesta és la dieta que sabem que funciona millor per tot i això té efectes a nivell de salut cardiovascular, d'envelliment en general, de càncer, tot això funciona, això ho sabem, o sigui, no és de dir, ja està el metge dient-me que no beguis el fumi i mengi bé, clar, però és que és així. Fumar és la causa principal de mort per càncer, de pulmó i dels càncers relacionats. És una cosa terrible, si algú diu que ara fuma, que ho deixi ja, perquè això realment és una cosa que per això sabem tots, no cal que ho digui. L'alcohol de moderació, l'alcohol són substàncies tòxiques que afecten també el cor i afecten el càncer. Les principals causes de mort segueixen sent càncer i cardiovascular, per tant aquí tenim problemes. Per tant, jo crec que si podeu mantenir una vida, el que entenem per vida sana, una dieta amb pocs excessos, o sigui, evidentment al cap de setmana si es menja un pastís ningú no passarà res, però si allò que si has de menjar un pastís cada dia potser aquí tens un problema, no? Però una dieta més o menys equilibrada sana sense excessos amb activitat, que és una cosa que ens costa molt, vivim vides molt sedentàries, però és un exercici moderat, això té uns efectes biològics importants al cos i allarga la salut i l'esperança de vida. Sap greu no podem dir cap fórmula màgica que és millor que aquesta, no? Ja sé que no estic dient res de nou, no estic solucionant el problema. Però el que sí que estic dient són les coses que no funcionen, per tant. Tot el que no és això, en aquests moments no tenim cap garantia ni tenim cap certesa de que tot l'altre que estan dient que us pot ajudar a viure més temps funcioni. Per tant, anem molt en cura, en compte amb el que es diu. Digues. A mi m'agrada moltíssim i la física es considera la ciència. La física quàntica està dient moltes coses de cara aviam a la mort, no? Diu que tot queda com bastant i estabilitza molt la física anterior. Jo veig que l'increment de la física no diu gaires coses, la física quàntica, però no diu el calculador, a vegades no sé exactament què. La física quàntica és molt interessant i molt difícil d'entendre. La física quàntica el que passa, jo crec que el gran problema que es planteja la quàntica és que ens dona una sèrie de normes i lleis que no s'apliquen al món macroscòpic, s'apliquen al món minúscul. O sigui, entren en contradicció, òbviament. I no pot ser que vivint al mateix món físic que vivim, les lleis del món microscòpic no siguin les lleis del món macroscòpic. Llavors no entenem, el que estem buscant és la teoria unificada aquesta que ens permeti entendre, tenir una sola llei que expliqui tot això, però les lleis de Newton no s'apliquen als quarks. I com ho fem això? I llavors això, crec que tot el que ens aplica a nosaltres a nivell macroscòpic, a nivell físic, humà, el que som ara nosaltres, seguim estant regits per la física habitual. El que passa, clar, les nostres molècules, els nostres elements, estan regits per la física quàntica. Com aquesta física quàntica es pot utilitzar o com s'hauria de poder utilitzar per temes de salut, no sé si hi ha un pont que ens permeti fer aquest salt, que ens permeti aplicar aquesta informació, aquestes lleis que funcionen a nivell microscòpic, traslladar-les a nivell macroscòpic, que és la medicina, el que ens interessa és com podrà adaptar-ho humans. Potser algun dia, això és una feina molt grossa que tenen els físics, de trobar la manera de que aquestes dues parts de la física han d'encaixar, perquè evidentment és el mateix univers, per tant ha d'encaixar això. Com? No sé. Evidentment, la física quàntica sí que l'aplicació directa, real, més clara que estem tenint és que ens permetrà tenir millors ordinadors, estem fent els ordinadors quàntics que ens permetran fer càlculs i fer coses que no són pensables com els ordinadors que tenim ara. Això ens portarà
tindrà un impacte en tota la vida. No, i una altra que recordo ara que van en algun moment que diu que van descobrir que nosaltres, els humans, som espai i som temps. Que abans jo sempre m'imaginava el temps allà i l'espai allà. I dius com un això, que som espais i som temps. Sí, clar, evidentment és la idea que vivim en 4 dimensions. Estem acostumats a les 3 dimensions del món físic, però la 4ª dimensió és el temps. Es pot veure com una dimensió més. O sigui, si tu pots moure endavant i endarrere i amunt i avall, també pots moure el temps endavant i endarrere. No? El temps només ens podem moure en un sentit i amb una velocitat, però potser hi ha una manera de fer això. És molt interessant perquè això entra en el realm aquest de la física teòrica, que en la física teòrica, clar, hi ha 1000 coses que són possibles, som multiversos, totes aquestes coses que puguin existir infinits universos sobreposats degut a cada canvi que pot haver-hi. Això la ciència-ficció ho explora molt, és molt interessant. Ara, quina aplicació real pot tenir, com ho podem viure nosaltres, com ho podem veure? No sé, però són temes molt teòrics que costa de veure quin impacte poden tenir en el dia a dia. Tot el que us estan explicant ara són coses teòriques científiques, però que poden tenir un impacte real. La física quàntica i tot això, no sé com, a part de com deia dels ordinadors i tot això, no sé com podem aplicar tot això, aquestes normes. Podem arribar a moure'ns pel temps amunt i avall, no sé. Hauria de comptar un físic que us expliqui això. Un moment, Maria. Ei, Salvador, jo et volia donar les gràcies perquè has fet una exposició, no sé, més que interessant i que a mi m'ha fet pensar, com sempre, cada vegada que repasso una mica el teu llibre o algun altre llibre semblant a aquests, el meu cervell, que és el que ho regeix tot, es revoluciona d'una manera tal que ara passen uns dies que he d'assimilar tot això que he sentit, tot això que he escoltat, perquè jo penso que soc un exemple molt clar d'una persona de lletres, que sabia que hi havia els de ciències, però, aquests de ciències, mare meva. Era jo al costat dels de lletres i encara hi soc, però amb el temps, tot ho acabem assimilant, jo ja havia assimilat que amb els de ciències no aniria a competir res, però era capaç d'entendre'ls. Així doncs que aquest llibre teu, que és de ciències, he pensat, doncs mira, he entès cosetes i m'ha agradat molt. I sobretot m'ha agradat l'última paraula, que és responsabilitat. L'he trobat preciosa i és l'última paraula del llibre, que m'ha semblat extraordinari. Però, a part d'això, tot aquest procés meu, doncs, diguéssim, que m'ha portat a això, a veure que puc ser al costat de la gent de ciències, avui ho has fotut en l'aire, perquè d'alguna manera, sobretot amb això de l'envelliment, m'he tornat una mica a l'ela, quan anaves parlant de la possibilitat de frenar i confrenar l'envelliment. M'ha costat molt també d'acceptar que em faig gran, suposo que com a tothom, però en aquest moment em presumeixo de ser gran i tenir les condicions que tinc, i em fa molt boig. I quan algú em diu, 72 anys, tens 9 seules, penso, bueno, és que tu mires molt malament, però jo tinc aquests anys, els porto com els porto, però jo els tinc bé. És a dir, que he acabat després de, entenent per la filosofia que neixem per morir, ara resulta que tu vas i dius, no, això, dius, bueno, aquest cervell meu se m'ha tornat boig, tan boig com que penso, bufa, els teus nets potser això ja s'ho plantejaran pels seus fills. Els meus nets com seran aquests nets? Esclar, m'has deixat molt destorcat. La veritat és aquesta. Però a part d'això, que ja m'ho aniré resolent, tu ja t'encarregaràs de donar-nos més pistes més endavant de com ho hem de resoldre, tot això tampoc ens pots ajudar. Del teu llibre em volia fer un mínim comentari, senzillament, no és res més que això, sinó que n'he après tantes i tantes coses d'aquest llibre. No penso que hagi après a pensar amb el teu llibre, però sí que he après a fer funcionar el pensament. De manera que m'has portat a haver-me de plantejar, per exemple, què representava la intel·ligència i què representava la consciència en els humans. Això ja m'ho havia plantejat mai. Vaig tirar enrere, i això quan nosaltres ho vam comentar també una mica al grup de debats, també ho direm, aquesta consciència, a tots ens va cridar veig l'atenció de la consciència. M'agrada molt això. Aquestes dualitats que n'estableixes moltes, de dualitats per tal de l'explicació humana, com ara també, si anem enrere o anem en vano, només mirem en vano, només enrere, que quasi bé tots ens donen a una interpretació, a una visió dual, potser, doncs a mi m'ha agradat el teu llibre, però sobretot és que volia ressaltar ja que a la pàgina 13, vaig pensar més a saber què llegiràs, perquè trobo una paraula a la pàgina 13 diu biohumanisme racionalista.
tu, jo com que lletres, però biohumanisme racionalista, a mi em va deixar com ara, això la pastilla de no fer-se bé, està totalment descol·locada. De manera que el llibre, de veritat, jo us el recomano, però us el recomano que us el llegiu això, trobant cosetes d'aquestes, no? Perquè, a part d'arribar al biohumanisme, abans hi ha una reflexió que diu la biologia, la bioquímica, la biomedicina, i és per parlar, senzillament tots aquests vídeos són per parlar del biohumanisme, però molt bé. Jo, de veritat, t'agraeixo molt la xerrada que ens has fet avui, que és més a part del llibre, però també vull fer una valoració important del teu llibre, perquè tot i ser així dens, perquè ho és, doncs penso que és molt pedagògic, que gent com jo, que és un d'elles absolutes, a mi em va despertar això que et dic, aquest acostament, jo tampoc puc entendre aquestes encargues de ciències, no? I moltes gràcies, i ja està. Moltes gràcies a tu, perquè a més crec que la millor recompensa quan escrius un llibre com aquest, que m'està moltíssim d'escriure, és que els lectors ens diguin que has arribat a mi l'objectiu, no? L'objectiu d'això era poder fer pensar o fer posar sobre la taula una sèrie de temes que ajuntin això, que tant un de ciències com un de lletres pugui entendre-ho, que vegi que aquest casament, no? I el biohumanisme racionalista va ser una etiqueta que has pensat els meus editors que m'has dit, perquè no li poso un nom, perquè les etiquetes venen més, no? Doncs crida l'atenció, aquest nom. Per això, que queda bé dir-ho, però clar, bàsicament el que estem fent això és el que s'està fent avui és humanisme, estem parlant de la humanitat, estem parlant de com va la humanitat, però sempre des del punt de vista biològic, per tant, biohumanisme, crec que és una mica el que estem alimentant, i el biohumanisme ja existeix. Però sí que racionalista, perquè quan parlem d'això sembla que jo estigui fent molta propaganda del mètode empíric, de l'essai empíric, perquè si no tens la prova de demostració no serveix per res, també el que sembla que digui Bertrand Russell, que sí, d'acord, que l'empirisme és el mètode científic és la solució, però la idea de posar racionalista és per dir que no es pot separar les dues coses, si el biohumanisme és una cosa empírica, ha de tenir un racionalisme, ha de tenir una part raonament, ha de tenir una part filosòfica, que és una mica el que estem fent amb tot això, no? I és una mica el naixement d'aquesta paraulota. I pot ser oblidat, i aquí no em deixem així, pot ser oblidat valorar molt bé la relació de la biomedicina i la religió. És un capítol interessantíssim. És un tema que podria donar un altre debat. I tant, no, deixem-ho així, senzillament dir-te que a mi també m'ha cridat molt. Deixa'm dir una cosa, que quan jo vaig començar a fer xerrades sobre envelliment, estic treballant en envelliment des de fa 25 anys, i les primeres xerrades que feia parlava d'envelliment, i jo deia que això era envellim perquè estem vius. O sigui, envellir és un procés, és una cosa, un procés normal de la vida. Ara ja no dic això. Ara ja estic començant a dir una cosa, ara dic envelliment és un procés biològic, com qualsevol altre. I fins al punt que hi ha un punt de vista, podria dir una mica cínic o podria dir una mica escèptic, que veu l'envelliment, i espereu que us ho expliqui abans de parlar-vos, veu l'envelliment com una malaltia. I això és una cosa molt interessant, és un concepte molt interessant, perquè us ho explico. O sigui, sempre dic això davant d'un grup de metges o davant d'un grup de geriatres em volen apedregar, no? Perquè evidentment és el que deies abans, o sigui, ens hem d'acceptar que envellim, per tant, hem de veure que l'envelliment és part normal del nostre progrés biològic. Ara bé, quan comences a mirar-ho des del punt de vista purament biològic, purament de recollir al laboratori, l'envelliment és un procés molt semblant a una malaltia, a un càncer, a una sèrie de canvis, evolucions que recorden a una malaltia. Ara bé, si és una malaltia, de moment no ens en podem escapar, per tant, millor que no diguem malaltia, perquè clar, si és malament, llavors saps que va cap aquí, no? Però des del punt de vista conceptual sí que té una importància, si dius purament filosòfica, no? O sigui, anomenes l'envelliment malaltia, perquè les malalties poden curar. L'envelliment, si diem que és una cosa que és inevitable, no té res per evitar-ho. Però si és una malaltia, podem començar a buscar un fàrmac per curar-ho. Llavors, des del punt de vista purament semàntic, no està ni molt menys vull anomenar-ho una malaltia, no? Però és un concepte que jo trobo molt interessant des del punt de vista purament de jugar amb les paraules, no? De cap on es porta això. I potser d'aquí 50 anys podrem dir-li malaltia tranquil·lament perquè haurem trobat una cura, no? Però de moment estic d'acord amb el que dius, que hem d'acceptar la nostra bellesa i la nostra envelliment com una cosa natural, normal i sana. I de fet, molt millor envellir, no envellir vol dir que escapa el camí, per tant, molt millor arribar a veure com de gent era. Això és la part bonica, i jo ara que he passat la primera 50 ja estic feliç de veure el meu envelliment, també, que és una cosa que és bonica, i acceptar aquest envelliment, que és una cosa que és una cosa, des del punt de vista més això psicològic, filosòfic, és important pels humans. Per tant, això no digueu a ningú això de la malaltia, l'envelliment és una malaltia, però penseu com a cosa conceptual de fons que està canviant una mica el paradigma.
Anaves tu, Jo volia dir una cosa molt concreta que m'ha cridat l'atenció, que és el dels 200 milions de la pesta, de la mort de la pesta. Quanta gent hi havia llavors? Doncs va carregar tota Europa, bàsicament. D'Europa va 3/4 d'Europa. Aleshores hauria quedar una gent més seleccionada. Molt bona pregunta. I això crec que això és una cosa molt interessant, perquè ara estem evitant això. O sigui, al llarg de la història, totes les plagues que hi ha hagut, totes les epidèmies que hi ha hagut fins que arribava a la medicina, el que feia era convertir-nos, seleccionar les persones més resistents a això. O sigui, traslladem-nos enrere, imagineu-vos que la sida, que és l'última pandèmia que hem tingut abans de la Covid, la sida que és passat a l'edat mitjana, sense cap mena de fàrmac contra la sida. La sida és una malaltia que es transmet per via sexual, és una activitat que fan el 99% dels humans. A més a més té un període d'incubació llarguíssim, o sigui, tu pots estar infectat i no saber-ho, per tant vol dir que pots estar contagiant a tothom, i té una mortalitat del 100%, del 95%, perquè hi ha un grup genètic, molt poca gent, que és resistent a la sida, molt poca gent. Què hagués passat? Perquè és mort el 95% de la humanitat i el 5% que hagués sobreviscut que ha sigut resistent a la sida, que la sida ja no ha sigut un problema. Clar, avui en dia, evidentment, ens hem estalviat la mortalitat aquesta del 95%, que ha sigut terrible, però el que hem fet és que aquesta selecció natural que ha anat passant al llarg de la humanitat, al llarg dels 2 milions dels primers homínids a ara, que hem anat vivint centenars de pandèmies o epidèmies, aquesta selecció natural a la bèstia, que carrega la bona part de la humanitat i els que surten són resistents, ja no ho fem. Per tant, hem trobat la manera d'evitar això. Per tant, ja no ens passa això. I la segona cosa és que no puc veure la interacció d'anar de nosaltres, envellint tots nosaltres, i la connexió amb la biosfera en general. Em costa molt de veure, ho veig una mica egoista, dit així, senzillament. Veig una mica egoista aquesta maduració i protecció humana enfront del total de la biosfera. Totalment, sí. Els humans som nefastos per la biosfera. O sigui, per això, jo crec que això, el punt d'inflexió de que nosaltres comencem a convertir en un problema pel planeta és el descobriment de la medicina. Quan la medicina comença a funcionar, la medicina existeix des de fa mil·lennis, però que realment funciona la medicina bé, a partir del final del segle XVIII, principis del XIX, que la medicina realment salva vides. A partir d'aquí s'ha convertit en un càncer pel planeta, claríssimament. I això és un abisme, evidentment, el que estem fent, o sigui, els humans, i això és un tema que estic, de fet, ja puc anunciar-ho ara, que aquest llibre acabo de contractar la segona part del llibre aquest, que no serà una continuació, però serà un llibre amb deixa editorial reflexionant sobre altres temes d'aquests que ens fan humans. La idea aquesta de l'individualisme, de com hem passat, els humans hem passat a donar un preu molt important a la individualitat. O sigui, tots nosaltres som individus que valorem la individualitat nostra i dels nostres veïns, no? I la respectem. Això és una cosa molt única dels humans, perquè des del punt de vista biològic, des del punt de vista evolutiu, des del punt de vista ecològic, la individualitat no té cap importància, el que importa és l'espècie. Llavors, de la mateixa manera, dintre d'un cos, si una cèl·lula s'està tornant maligna, s'activa un programa de suïcidi o algú la mata, o sigui, perquè tu no pots tenir una cèl·lula que va a la seva, per tant, és més important el cos que la individualitat de la cèl·lula. A la humanitat normalment és així també, o sigui, normalment s'elimina o es moren els febles i sobreviuen els forts, això és la selecció natural. Això els humans s'ho han carregat. Al moment que hem aconseguit saltar-nos aquest imperatiu biològic, ens convertim en un problema, perquè deixem de tenir depredadors, deixem de morir, tenim mortalitat infantil, i comencem la corba de creixement de la població va com boja i entrem en una cosa que és absolutament absurda, que és la bellesa. La bellesa és biològicament absurda. No hi ha animals vells. Si mireu la naturalesa, els animals salvatges no hi ha de vells. La bellesa és una cosa humana, és una cosa molt humana la bellesa. I això és un dels temes del proper llibre, serà això, la bellesa com aquest fa humans, la bellesa. Perquè la bellesa no existeix perquè un animal que es torna vell si arriba vell, perquè segurament s'ha mort abans una infecció o el que sigui, si aconseguir arribar vell, el depredador se'l menjarà abans de l'animal vell, evidentment, per tant no arribarà. O sigui, la bellesa és totalment anòmala. En canvi, des del punt de vista de l'individu, és el que aspirem tots. Primer volem aspirar a ser grans i viure bé i amb bona salut. Per tant, és aquesta contradicció, des del punt de vista d'espècie, de planeta, d'ecosistema,
som un desastre perquè la bellesa hauria d'estar prohibida, en canvi, des del punt de vista individual, aspirem a això. No? Des del punt de vista filosòfic, crec que és molt interessant això. Evidentment, jo soc totalment partidari de la bellesa i de la individualitat en aquest sentit i de saltar-nos la biologia en aquest sentit, no? Però clar, això té un impacte que enteneu. I això vol dir que ens estem carregant els recursos del planeta perquè el planeta no està preparat per una espècie que sigui capaç d'arribar a ella i sigui capaç de multiplicar-se tant com nosaltres. Com ho farem això? Això està a les nostres mans, però a veure si trobem un punt d'equilibri. Jo crec que sí, evidentment. O sigui, com trobem aquest punt d'equilibri és discutible, però hi ha càlculs que diuen que la humanitat està augmentant i que haurà tenint un plató, una maseta d'uns 10.000 habitants, 10.000 milions d'habitants del planeta. Més que això no pujarem. Estem a 8.000 ara i tindrem uns 10.000. Ara, el planeta pot aguantar sostenir 10.000 milions d'individus al ritme que estem fent ara, amb la contaminació que portem, amb els recursos que implica alimentar-nos, tot això ho pot sostenir el planeta o el planeta mantenia millor si tinguéssim 5 o 6.000. Vol dir que ens hem de carregar mitja humanitat, clar, o sigui, si fos pel planeta, el que hauríem de fer és trobar un número tolerable perquè els recursos que tenim, ens hauríem d'haver plantat a 5 o 6.000 potser. 6 milions d'habitants, però no estem anant cap a 10.000. Clar, llavors... Hi paraules, mentre tornant una mica a punt de vista individual, has parlat de l'alcohol i que vas intentar arribar a bones condicions, i no has parlat del descans, que jo crec que és, no sé si és el més important de tot, almenys la meva experiència és que és com fonamental el descans, la certa qualitat, i llavors també parlava aquí de, diguem, si és que és possible valorar d'alguna manera tota la qüestió emocional. No, que és una cosa molt important, és més, hauria d'haver mencionat, perquè m'ho he deixat, perquè és totalment cert. Tendim a veure només la salut des del punt de vista físic, quan la salut, evidentment, hi ha un component emocional, mental, molt clar. I de fet, no són dos components, és una mica com el que dèiem de les ciències de les lletres. Salut mental, salut física és el mateix, perquè si no estàs bé físicament, estàs bé mentalment, si estàs bé mentalment, estàs bé físicament. I això, tota malaltia té un component. Tenia una professora de psicologia a la facultat de medicina que deia això, vaig sentir parlar de malalties psicosomàtiques, que vol dir que estan causades pels problemes mentals. Dius que totes les malalties són psicosomàtiques. Tu quan tens una malaltia, el teu cap, la teva ment, l'està vivint aquella malaltia i té una acció, una reacció a aquella malaltia que té un efecte físic també. És a dir, totes les malalties tenen un component psicològic. I evidentment el que dius que és essencial, o sigui, no serveix de res tenir una salut, un cos físic sa, si la ment no també està en la mateixa onda. No? Per tant, el descans primer des del punt de vista del que és dormir, això, el descans físic, això és essencial, evidentment. I cada cop estem en una societat que dormim menys i tenim això. No se sap encara molt bé per què necessitem dormir, però sembla que durant el son és l'únic moment en el qual es poden fer uns serveis de neteja al cervell. El cervell no és un cervell que va més revolucionat del que hauria d'anar. O sigui, és desproporcionat l'activitat cerebral que tenim al nostre cos, no el volum, sinó l'activitat. La quantitat d'energia que gasta el cervell és proporcionalment, de totes les espècies, és el que gasta més en recursos. I això genera una sèrie de desgasts i una sèrie de residus que s'han de netejar. I això, tots els animals necessiten dormir, però nosaltres més, perquè si no ho fem, doncs pot haver-hi, no acabes de fer net mai, el cervell no té temps de fer aquest reset que hi ha a la nit, que és netejar, eliminar els residus. Això és teoria, encara no està molt clar, però segurament va per aquí les coses. Per tant, un descans, un dormir proporcionat i bé, en funció de cadascú, el que no serveix és dir, tothom ha de dormir 8 hores, això és absurd, perquè hi ha persones que en 5 hores en tenen prou, hi ha persones que en tenen 9 i 10, i hi ha persones que per l'edat canvia, evidentment, perquè el cicle de la son, els nadons dormen 18 hores al dia i la gent gran dormen 3 hores i es van fent sons durant el dia. Això és una cosa que no hem de lluitar contra això, és una cosa que funciona així, no hem d'intentar forçar-te a dormir 8 hores quan potser el teu cos és de 3, i 1, i 2, i 1, això va així. Això és molt important. I descans, en el concepte més ampli de descans, en el sentit de tenir una zona de relax i de pau mental i de resta mental, que no necessàriament és dormir, sinó descans en general, això crec que és essencial, tota la part psicològica. Té un impacte cada cop més important, i per tenir un exemple molt obvi,
durant la pandèmia hem estat molt preocupats per la salut física, evidentment, perquè se'ns estava morint de gent, però això ha creat això que es diu una sindèmia. Si tenim la pandèmia, sindèmia vol dir que hi ha més una pandèmia a la vegada. Tenim la pandèmia i tenim una altra pandèmia associada, que és el trastorn mentals que la pandèmia ha causat. La pandèmia ha causat un estrès psicològic que té un efecte mental i físic. I això no en parlem tant, no? I evidentment que primer potser havíem d'anar a salvar vides, és a dir, que evitar que la gent es morís perquè a l'UCI perquè no tenia un respirador. Però hi ha un problema de salut mental, no només en un cas extrem com la Covid, sinó en general a la població, vivim en societats molt intenses que ens eviten aquest descans, ens eviten poder viure amb pau mental. I això té un impacte físic, biològic, que pots quantificar i pots mirar amb canvis moleculars. No? I crec que sí, o sigui, sens dubte, jo volia haver-ho mencionat abans i crec que és una bona manera, s'ha de treure el tema de salut mental, psicològica, el descans i tot això en general i el moviment són temes que són part essencial dels. Jo et volia agrair també moltíssim, jo l'he llegit els llibres i segur que he llegit, o sigui, m'ha agradat molt. Llavors, volia preguntar, en relació a la política, que jo quan estàvem així tancats a casa, jo pensava que això quan arribi a l'Àfrica hi haurà una mortalitat terrible i no sabem on arribarà. I en canvi no ha estat així. Llavors, la causa és perquè la població africana és molt més jove que la població europea i d'altres parts del món. Aquí no hi ha altres incidències. I vull dir més preguntes. I després, en relació has parlat de que el problema millor és el no tenir consciència de que les vacunes són la part de la solució per les pandèmies. I en canvi hem vist països europeus absolutament desenvolupats i amb moviments fortíssims antivacunes. Has parlat de que aquí no havia passat perquè hi ha hagut una bona comunicació. Aquesta és l'única causa o n'hi haurien més? I una tercera pregunta, que és, diguem, estem en aquesta hiperpoblació que estem tenint, que tu ara deies, aquests 10.000 milions, que són els que potser... Però les pandèmies, aquesta cosa que has dit, n'hi haurà més perquè hi ha microbis, etc. Pot ser un mecanisme d'evitar aquesta superpoblació i, per tant, que ens autodestruïm i que aleshores no es pot produir. Comencem amb l'última, crec que no, perquè tenim massa recursos ara, per sort, per fer-hi front a les pandèmies. Per exemple, això de la Covid, al final hauran mort 20 milions de persones. Clar, 20 milions és una tragèdia, però dintre del que són 20 milions d'humans, 20 milions és una gota d'aigua. Dubto que tinguem pandèmies que realment pugui tenir un impacte que es carreguin 20 milions o que es carreguin 500 milions o una cosa prou impactant com per frenar el creixement. Que la frenada de creixement vindrà pel que estem veient, que els països desenvolupats és al revés, estem frenant el creixement. A mesura que ens anem desenvolupant, passem potser aquest individualisme que acabes dient, si tingueu fills tampoc no tinc recursos per alimentar-los a tots i per donar-los la qualitat de vida que necessiten. Els éssers humans teníem més fills quan la mortalitat infantil era elevada, que és el que es veu a Àfrica encara, no? És una mortalitat infantil elevada, tens 10 fills, te'n sobreviuen 3, i això és com tots els animals tenen moltes cries, els peixos per exemple, tenen nivells de cries perquè te'n sobreviuen unes quantes, només els mengen els altres peixos. Com més cries tens, és perquè se'n moren més durant la infantesa, quan sigui la infantesa ja no se'n moren, llavors passes al contrari, a invertir més recursos en menys cries, que és el que estem fent els països desenvolupats. Això ara només queda una franja del planeta que no està en aquesta onda, que és una franja a Àfrica i Àsia, que estan encara tenint, començant a mig Àfrica fins al final d'Àsia, és un país on una zona encara està en creixement. La resta estem en decreixement. Per tant, crec que el límit aquest l'acabem arribant quan tot el món estigui, tots els països que estan en fase d'aquest desenvolupament arribin a un punt al qual tenen una sanitat i una economia prou bona, no vol dir que arribin als nivells potser d'Europa encara, però prou bona com per començar a plantejar que no podem mantenir 10 fills i en tinc 1 o 2, o que sí que em sobreviuran, no és cap problema. Per tant, això és el que es calcula que serà el que ens frenarà, no necessàriament malalties, perquè tenim massa recursos ara per frenar les malalties, per evitar les malalties, com que les malalties puguin carregar tot això.
L'altres preguntes, que parlàvem de la reticència a vacunar-se, de quins són els... O sigui, la pregunta que era exactament que... La pregunta és, tu deies, aquí ho han sabut fer perquè hi ha hagut molt bona comunicació. Jo preguntava, aquesta és la clau? Hi ha hagut una combinació de coses, sí, evidentment, o sigui, aquesta és la primera pandèmia, la primera crisi mundial de salut que passa en un món en el qual tenim xarxes socials, tenim una comunicació molt àmplia i molt immediata. Això vol dir que la informació i la desinformació arriben a la vegada a la gent per totes bandes. Doncs tothom té accés a Twitter, a Facebook, a WhatsApp, el que sigui. Llavors, això no havia passat mai abans. Aquí correm el risc, i és el que ha passat també, doncs que els moviments antivacunes que sempre han existit. O sigui, el primer moviment de vacunes es va generar el dia que es va donar la primera vacuna. O sigui, és una cosa que ha existit des del principi. Ara, en molts països civilitzats, el moviment antivacunes és marginal, o sigui, existeix, és molt radical, és molt intens, però són molt poca gent. Aquesta molt poca gent ha accedit ara a una altra veu molt important en les xarxes. I la gran massa de la població ha tingut accés a informació dels dos costats, a igual nivell. O sigui, cosa que abans no passava, perquè tenies això, un grup marginal no té un portaveu tan important com pot tenir els grups oficials, diguéssim. Ara tots els grups tenien un accés similar. Fins i tot més encara, perquè les teories de la conspiració són molt més vendibles que no les versions oficials. Si et dic que això, que el virus està creat en un laboratori, manipulat genèticament per una conspiració, això ho miraràs en un WhatsApp abans que no digui no, que el virus ve d'un ratpenat, no té cap gràcia. És molt més vendible les conspiracions. Llavors això ha fet que pugés molt. Amb aquest maremant d'informació i desinformació hem hagut de trobar això, una manera de comunicar a la gent quina era la informació veraç, correcta, que la ciència sabia que era certa i quina no. I quina era la incertesa, les coses no sabíem encara. Jo crec que la comunicació sí que ha jugat un paper molt important. Si ha sigut o no l'única raó per la qual, per exemple, a Catalunya o a Espanya en general, el nivell de vacunació ha sigut de les primeres dosis proper al 90%, que és un dels més alts del món. Crec que hi ha hagut... és més màrqueting, per dir-ho per la paraula, que no cap altra cosa. És ser capaços de vendre el concepte de la vacuna. I això és comunicació, és tenir els líders adequats que tu dius, que et respecten aquesta opinió, i és consciència de la gent, però la gent té consciència perquè està preparada per això. O sigui, potser té una feina prèvia en aquest país d'explicar que és una vacuna i d'entendre que les vacunes funcionen i que el punt de vista aquest de l'antivacuna era realment marginal, perquè la població en general no s'ho ha cregut. Després podríem discutir tot això també, perquè a mesura que hem anat avançant el tema vacunes i ara estem dient que segurament ens hem de revacunar cada cert temps com amb la grip, ara molta gent està dient això és per beneir vosaltres, això és per treure'ns diners. Clar, o sigui, estem passant ara una mica cap a l'efecte rebot, no? Les vacunes aquestes funcionen tan bé que ara la gent està percebent que no és necessari vacunar-se. Això és una cosa molt coneguda de qualsevol fàrmac que funciona bé té l'efecte secundari que la gent no se'l vol prendre perquè llavors pensa que ja fa falta. No? O sigui, a la Covid ja no és un problema, clar, no és un problema perquè estem vacunats. O sigui, a la gràcia de la immunitat pot tornar-se un problema, o que hi hagi una variant que s'escapi d'aquests anticossos pot tornar-se un problema. Per tant, potser no ho estem comunicant prou bé. Jo crec molt a la comunicació. Evidentment pot haver-hi 10 o 20 altres factors. En general, és sobretot una preparació, una cultura bàsica de la població, que és feina anterior que potser ho hem fet bé abans. No? Perquè, evidentment, en els països en els quals hi ha menys cultura científica de base, doncs, és més fàcil que s'escanvin les teories antivacunes. Una combinació d'aquestes dues coses, crec jo. I del que és a l'Àfrica és un cas molt interessant també, perquè evidentment tothom pensava això, quan això arribi a Àfrica serà una escabetxina. I no ha passat per diversos motius. Jo crec que un dels motius és el que deies, primer és el motiu que és una població molt més jove. Això és la mortalitat sobretot de Covid l'hem vist en persones grans i Àfrica és un continent on hi ha menys persones grans, per tant és un problema. Segon, és un continent més rural que Europa, aquí vivim molt més concentrats. A Àfrica hi ha molt més espai, per tant les ciutats són un problema, però una gran part de la població viu en entorns rurals, en el qual la transmissió no és tan fàcil. Tercera, és un continent molt més avasat a pandèmies i epidèmies. O sigui, ara tenen a Guinea Equatorial hi ha una epidèmia de Marburg. Marburg és un virus semblant a l'Ebola.
l'èbola, feia 2 dies que hi havia hagut un brot d'èbola, estan molt entrenats a confinar-se, saben com reaccionar amb això, perquè són molt més mortals que la Covid, perquè si hi ha un brot de Marburg o d'èbola i no confines i no fas les normes, hi ha un 80% de mortalitat, per tant aquí no pots fer bromes. Per tant, estan molt més entrenats a respondre, en aquest sentit, tant a nivell de població com a nivell sanitari. Encara que els recursos sanitaris no siguin els nostres, sí que estaven més preparats pel concepte de pandèmia més que nosaltres. Tot això sumat, més un quart factor, que és el factor purament de dades, que no sabem realment quanta gent s'ha mort de Covid, perquè clar, si nosaltres, si Europa hem jugat amb les dades i fet trampes amb les dades, imagina't a Àfrica com recullen les dades i de saber. Si Xina no sabem tampoc quanta gent s'ha mort, o sigui, és molt difícil saber. Per això, si mireu el bràquet, el rang de mortalitat que es diu de la Covid, l'oficial em sembla que són 7 o 8 milions. L'estimació són entre 10 i 30. O sigui, tu penses, al segle XXI no som capaços de calcular, no podem tenir una situació adequada, doncs no, perquè hi ha moltes dades que no les tenim. Per tant, a Àfrica s'explica una mica per tot això, crec jo. Tot i això hi ha hagut mortalitat a Àfrica, evidentment, hi ha hagut una mortalitat també important, però potser sí que hem patit més en països desenvolupats, entre cometes, per aquestes característiques. Jo també tenia 2 preguntes a fer-te. Una és de la lectura del llibre. A mi em va frapar molt el tema de la consciència. Tot el capítol que parles de l'ànima, no? Com aquella paraula que estàvem a l'escola i us dic, això és la consciència, res localitzada en el cervell, saber on està, i el tema de transferir aquesta consciència fora de l'home, és a dir, la intel·ligència artificial. A mi és el que em va atrapar més del llibre, per dir que feixis com una mica, també com una mica motivació que la gent es llegeixi, perquè veig que és un tema molt interessant de, home, i per això pensava, els homes tenim consciència, això ens fa diferents, però tu dius, aquesta consciència potser d'aquí molt es pot transferir, i això em va preguntar molt. I la segona pregunta que volia fer respecte a l'envelliment, tu parles molt de qualitat, de millorar qualitat de vida, amb això estaríem d'acord, però augmentar esperança de vida deu ser un hàndicap, no? Perquè si s'augmenta l'esperança de vida amb aquest procés que es pot fer, no? Llavors això seria un món insostenible, perquè ara aquesta plana que has dit tu no? Es fa perquè la gent s'autoregula, perquè no cal tenir tants fills, però si jo puc viure, que has dit abans, 500 anys, i tothom viu 500 anys, això és impossible de viure. Per tant, també s'ha de pensar com un límit de si es pogués allargar, el polític de dir, quan arribis no sé quan, adéu, perquè si no, seria la mort de tot. Bueno, clar, no vull dir. Efectivament, per aquest segon hi estic molt d'acord, jo sobretot, a mi m'interessa molt la biologia de l'envelliment. Jo estic, des del punt de vista, i tornant a parlar d'una manera molt freda i molt analítica, des del punt de vista biològic, els 2 grans misteris biològics que tenim sobre la taula són el càncer, que és una cosa fascinant des del punt de vista biològic, com una malaltia pot ser tan difícil de controlar. En sabem tot el que podem saber més del càncer, tot i així no podem frenar del tot, perquè és fascinant realment com el seu cancerós adquireix aquestes habilitats per tot això. Des del punt de vista individual i social és terrible, evidentment, no? Però des del punt de vista biològic simplement entrenament és molt sorprenent. I l'altre és l'envelliment des del punt de vista biològic és fascinant, no? Tot això. Doncs jo com a biomèdic i com a metge, com a persona que treballa en biologia, m'agrada l'envelliment per això, per trobar la solució a aquest enigma. Ara bé, i això ho passa moltes vegades amb la ciència. Moltes vegades tirem endavant sense pensar en el component ètic, el component social, el component humanista. Què vol dir solucionar el problema de l'envelliment? Què vol dir curar l'envelliment? Perquè podem crear un caos al planeta espectacular, no? Evidentment, és el que volem. Clar, si tu preguntes aquesta sala, no? Quan tots tenim una certa edat, si volem viure més i millor, i que més o menys tothom dirà que sí, no? Si ho preguntes, jo vaig fer fa temps una conferència similar més centrada en l'envelliment a un institut on hi havia gent que tenia 14 o 15 anys. No? La primera pregunta que em van fer és per què estem investigant l'envelliment, i de tonteria, per què perdem temps i diners investigant l'envelliment quan hi ha altres temes més importants al planeta. I doncs, per aquesta pregunta me la fas d'aquí 40 anys i hauràs de respondre mateix. Llavors, clar, hi ha aquesta necessitat. Tornem al que dèiem abans, des del punt de vista individual, tothom vol viure més i millor. Des del punt de vista d'espècie, això és una amenaça, si realment tots vivim més i millor. No? Com ho solucionarem? Bé, crec que això és una cosa que és una resposta que no hem de donar als científics, la resposta que hem de donar tots, no? Com a societat, de la mateixa manera que quan un científic va posar sobre la taula d'una manera impròpia
el debat de la manipulació genètica d'embrions, la societat va respondre i va dir alto, prou, parem, perquè això no es pot fer, perquè això no estem fent el primer que estem fent, o sigui, ja posarem, però el tema és revisar-ho, i això la societat en general ho va dir. Quan tinguem la primera pastilla que digui amb aquesta pastilla pot fer 500 anys, el que passarà és que un moment, a veure, ara anem a veure què passa, això és molt teòric i els humans estem molt acostumats a no afrontar un problema fins que no el tenim a sobre. Doncs començar a parlar ara de dir quin problema és donar això, fins que no estigui fins que no veig la pastilla, fins que no la doni la pastilla, no ho plantejaré. Crec que no és la manera, que és millor. O sigui, aquesta pregunta ens l'hem de fer ara, que és important això, començar a discutir. Què vol dir exactament millorar l'esperança de vida a nivell de planeta, a nivell d'espècie o a nivell social? Quins impactes tindrà? Com ho podem evitar? Hem de, per exemple, autoritzar un naixement per cada mort per mantenir l'equilibri. I aquí entrem. És curiós perquè molts d'aquests temes han estat tractats de manera molt interessant per la ciència-ficció. La ciència-ficció la tenim com un gènere menor, un gènere d'entreteniment, de pel·lícules de superherois. Però si mireu grans problemes socials, ètics, morals, científics, que veurem a curt mitjà termini, ja han sortit a moltes novel·les, no? I a vegades és molt interessant, com us deia, llegir, per exemple, el Matter del Domínguez, una novel·la de ciència-ficció, però que es planteja aquests problemes que són reals. Per tant, totes aquestes preguntes ens les hem de començar a plantejar ara, crec que això és important. El tema de la consciència, crec que el tema de la consciència és fascinant, perquè clar, si tu penses què ens fa humans, o sigui, si en el llibre una mica parlo d'aquest concepte de l'ànima, que sempre l'ànima és un concepte religiós, però si el trasllades al concepte físic o al concepte biològic, hi ha un llibre molt interessant que es diu, que és la busca, que cita un llibre que és la cerca científica de l'ànima, que és un llibre del Francis Crick. El Francis Crick és el que va descobrir l'estructura de l'ADN. Després va dedicar a buscar l'ànima. L'ànima és el context biològic i en aquest llibre ho explica. L'ànima, clar, si parles del punt de vista metafísic, l'ànima és una cosa etèria, espiritual, que quan vols entra i va, això està molt bé, però l'ànima com l'essència del que vol de la persona, del que vol dir ser humans, llavors és un concepte diferent. L'ànima, podem dir ànima a aquesta cosa que ens fa únics, que és que primer està al cervell. O sigui, l'ànima no és una cosa intangible, l'ànima és una cosa física, és una cosa física. Si és una cosa física, tornem a mantenir abans de l'envelliment, no? Si és un procés biològic es pot modificar, si és una cosa física es pot canviar, es pot repetir. Per tant, si el que ens fa a cadascú de nosaltres diferents és el nostre cervell, això es pot copiar, o sigui, el cervell sabem on està. O sigui, una altra cosa és que sigui fàcil fer-ho, però si la nostra ànima, la nostra personalitat, el que som nosaltres, està aquí dintre, és que sabem on està ella, o sigui, només hem d'agafar-lo i copiar-lo. O sigui, això obre una sèrie de possibilitats molt interessants, perquè si realment la humanitat ve definida pel cervell, per l'ànima, per la personalitat, si es pot transferir, llavors què passa? Que si passa la teva ànima a una màquina, aquella màquina és humana, o què vol dir ser humà? Llavors, què és la humanitat? Si realment la humanitat es pot copiar, pots fer un copy-paste i tenir diverses còpies de la teva ànima, de la teva personalitat, de la teva consciència. Què passa si un ordinador de cop i volta adquireix consciència? Tenim aquests xats que sembla que siguin conscients, no ho són, però són capaços d'interaccionar amb tu i tenir un diàleg. Arribarem algun dia a tenir una màquina que sigui conscient d'existir. A partir del moment que la màquina sap que existeix, ja té una cosa que només tenim els humans, que són capaços de verbalitzar i d'entendre que estem vius. Això què vol dir? Per la definició d'humanitat, què vol dir això? Hem de redefinir humanitat, o la màquina és humana, llavors hem de considerar que aquesta màquina és humana. Si parleu, per exemple, una persona que si mai té l'oportunitat de convidar-la a fer una conferència és molt interessant, és la Carme Torra, que és una experta en robòtica i autora de llibres de ciència-ficció també, de llibres molt interessants, que quan li preguntes a ella que ser una experta en robòtica, tu creus que els robots, les màquines tindran consciència, seran conscients? Ell sempre diu que no, que és massa complicat, que evidentment la consciència és una cosa física que s'hauria de poder reproduir, però no tenim les eines i segurament no les tenim mai per crear la complexitat de les connexions neuronals amb un circuit. Ni que sigui un circuit que ocupi tota aquesta habitació, no tenim encara la capacitat per fer això. No? Però per altra banda, hi ha la possibilitat que també cita en el llibre, que des del punt de vista biològic sí que aconseguim crear consciència. Per exemple, s'han creat al laboratori s'han creat el que es diuen organoides, que són petits òrgans, petits teixits, petits grups de cèl·lules que es comporten com un òrgan. Per exemple, hem creat un ronyó petit, un mini ronyó, no tenen ni forma de ronyó, però són cèl·lules que es comporten com un ronyó, o cèl·lules que es comporten com un pulmó, o cèl·lules que es comporten com un fetge. Bàsicament són mini òrgans.
el cervell és un òrgan. Llavors, que crear minicervells no és impossible, de fet s'està fent, hi ha neurones i els mateixos s'ajunten i creen un minicervell. A partir de quin moment un d'aquests minicervells adquirirà consciència i s'adonarà que és un cervell que està en un plat de cultiu? Dius, sí. Clar, això com primer ho sabrem, perquè hem de donar la possibilitat que aquest cervell es comuniqui amb nosaltres, no? Però com ho sabrem d'aquest cervell? Perquè ja s'ha fet això, que tens mini-organoides i veus que hi ha una activitat elèctrica entre aquestes neurones. No vol dir que estiguin pensant, però vol dir que hi ha un flux d'informació. A partir d'aquell moment aquest flux d'informació es converteix en un pensament i aquell cervell està pensant. O un altre exemple també recent, es poden implantar cèl·lules humanes en un cervell d'animal i pots tenir un porc, un mamífer bastant semblant a nosaltres biològicament, amb un implant de cèl·lules humanes. Podem transferir, podem fer que un porc sigui conscient que és un porc i que està viu. Llavors què vol dir que aquest porc és humà? O tenim que hem creat allà. O sigui, això és fascinant, o sigui, les possibilitats que s'obren davant nostra és fascinant i crec que porta a pensar, no? Si utilitzeu són preguntes que no podem respondre, ara no tinc resposta a aquestes preguntes, però són debats que anirem tenint en el futur proper. Ja veieu que l'he llegit el llibre aquest, segur. Bé, doncs hi ha alguna altra pregunta? No vol fer una altra pregunta? Abans el que deies tu, amb la indústria farmacèutica ja s'ha cuidat, doncs es compra aquesta pastilla, només no pugui pagar uns quants, no? Aquest és molt interessant, això també... O tenim un sou de lloguer, no la podem passar, aquesta pastilla. La pastilla, els sistemes per envellir. És un tema que crec que a més és important perquè és més present del que ens sembla. O sigui, el fet que qualsevol avenç científic només al principi està disponible per uns quants és una cosa que ha passat al llarg de tota la història. Amb els antibiòtics, per exemple, al principi de la penicil·lina, sabien que la penicil·lina podia salvar vides, però no podien fabricar prou. Per tant, estava limitada, només certes persones la podien donar. I veies, és gent que s'estava morint d'una infecció, la podia salvar perfectament, però no li podies donar penicil·lina perquè la penicil·lina anava a un cert grup de gent. En aquest cas, la penicil·lina es reservava pels soldats de la guerra que estaven competint a la guerra perquè poguessin tornar a la guerra, curar-se i tornar-se a matar, curiosament. Per tots els fàrmacs, primer se'ls poden permetre a la gent rica, després als països rics, també, perquè clar, evidentment hi ha diferències socials entre el nostre país, però si mires que en Anglaterra tenim un sistema de salut públic bastant bo, que permet pagar una sèrie de fàrmacs, que a tu no costen res, però l'Estat els està pagant. Però aquests fàrmacs no es pot permetre en un país africà. Per tant, això passarà. Això ha passat sempre. I si mai passa l'envelliment serà el mateix. Hi haurà unes pastilles que al principi només se les podrà prendre el Donald Trump i el que sigui, després només se les podran prendre els europeus, però al final se les podrà prendre tot el món. I això crec que és l'arc que han seguit tots els fàrmacs de la història de la humanitat, i suposo que això també serà el mateix. Molt bé, doncs. I agraïm al Salvador que esperem que ens torni a venir en noves 5 anys. Us explicaré les novetats. Us animem perquè vingueu a les properes xerrades que fem des de Reus. El mes que ve tenim el Francesc Canosa, que ens presentarà un llibre sobre el canal d'Urgell que ha fet, i després hi ha previst una sortida a veure el canal, al museu del canal, que lligaria una mica amb això. Com que també l'Ajuntament es va plantejar el tema de l'emergència climàtica i tot el tema aquest de la sostenibilitat, pel mes d'abril hauria de ser una tarda, perquè el Francesc Mauri ens ha dit que podria venir, però com que ell als matins està treballant a la tele i a la ràdio, doncs la faríem a la tarda, a les 7. I també estem, encara que no tenim data, però ja també ens ha dit que sí, que és el Manel Elias, responsable de TV3 a Ucraïna i a Rússia, que també vindria fent una xerrada. Aquestes serien les novetats que tenim ara. Ja avisarem. Ja avisarem, si esteu atents a la web, perquè continuem dient-vos que mireu la web i encara que us enviem un gratuït amb els socis, continuem tenint aquella informació que només l'obra el 60% de la gent que enviem. Per tant, hi ha gent que no sap que hi ha hagut aquesta xerrada perquè no veure el correu. Nosaltres pots obrir i dic no vinc, o va malament perquè tinc una altra cosa, però almenys obriu aquestes informacions que es podeu trobar amb sorpresa, molt agradable. Moltes gràcies i ens retrobem.